Molt bona nit i benvinguts per gaudir de la nit electoral amb nosaltres a Televisió de Cardedeu. Cap historiador o futuròleg hagués escrit tot el que hem viscut des del mes de setembre fins avui, dia de les eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya. Que aquestes són unes eleccions històriques no ho posa en dubte ningú. I és que per molts motius, per exemple, la situació política són unes eleccions convocades pel president Mariano Rajoy amb poder de l'article 155. Tenim diputats a presó i d'altres lligats de mans i peus sense poder treure's de sobre la seva llibertat condicional. I a part tenim l'expresident a Brussel·les. Econòmicament seguim trasbalsats per culpa de les incerteses en les que vivim. I què ens passa? Pues que moltes empreses fan fugida. L'economia i el turisme van de baixada si les comparem amb els anys anteriors. Tenim els comptes intervinguts i segueixen els impagaments. Si ens fixem en l'educació, doncs l'educació catalana està jutjada per totes bandes i està sent possiblement una de les armes electorals més virulentes. L'esquerda social que existia cada cop és més ampla i les paraules de tots els nostres polítics no van acompanyades moltes vegades dels fets. Eleccions en un dia laboral, previsió de participació històrica i l'electorat està mobilitzat, polaritzat i hi ha potser una sensació de vot útil. Les enquestes no donaven cap guanyador clar, hi havia un frec a frec, i encara que en tinguéssim, només hi ha una certesa, i és que el que surti avui de les urnes, els escons atorgats pels catalans, serà la nostra nova realitat. Aquesta nit analitzarem com s'ha viscut la jornada als col·legis, com evoluciona el recompte de vots i quina és la nova realitat que presentem. I per això tenim a la Núria, per exemple, a l'Ajuntament, perquè podem veure com és la situació actual en un dels col·legis electorals de Cardedeu. Núria, com va tot per l'Ajuntament? Bona nit, Lluís. Doncs mira, aquí tot tranquil. Fa escassos minuts que han tancat els col·legis electorals a Cardedeu, el Mil·lenari, la Tèxtil Rase i, com és el cas, de l'Ajuntament de Cardedeu, on estarem aquí amb el Pere darrere de la càmera seguint aquest recompte de vots. La jornada a Cardedeu molt tranquil·la i sense cap incident a destacar. Així que seguirem aquest recompte de vots i també un recompte de vots alternatiu que han proposat des de la CUP, des de l'ANC i des del Comitè en Defensa de la República per evitar tupinades. A part de la Núria, ens acompanya a l'equip de redacció encapçalat per la Xela, que estarà atenta a les xarxes socials. Podeu comentar amb el hashtag 21DCardedeu. Xela, explica'ns una mica com funcionarà tot des de la redacció. Hola, molt bon vespre a tots. Intentarem des d'aquí explicar una miqueta què està passant a través del hashtag. Tot i que la tele de Cardedeu va dir ahir, sisplau, que l'utilitzéssim, no s'ha utilitzat gaire. Jo crec que avui, entre que ha sigut laborable i que la gent ha tingut molta feina, ens acostem a Nadal i tot, el Twitter potser l'hem deixat una mica de banda. El que sí que us puc garantir és que a la propera connexió us ensenyaré un tuit del nostre alcalde, molt marxós, amb un boomerang inclòs, que segur que us agradarà molt. Us anirem explicant el que vagi passant i allò que veiem que destaca, i si hi ha alguna connexió que, Lluís, tu creguis que val la pena que comentem, doncs només m'has de donar pas. De moment això és tot des de la redacció i seguirem el debat des de baix amb moltes ganes de veure què passa i com estan les xifres a Cardedeu. Moltes gràcies, Xela. Nosaltres demanem als espectadors que connectin amb nosaltres amb les xarxes i que et vagin nodrint d'informació i així anem fent un tiqui-taca, que dirien al futbol. Per saber com hem arribat fins al 21 de desembre han passat moltes coses i el millor és que ens posem en situació per saber com hem arribat fins a les eleccions d'avui. Per a poder començar, quan a un quart de nou els Mossos de cop tothom s'ha trobat a les portes de la Tèxtil i els agents s'han quedat davant de la gent. Ja s'ha fet un centre. Però hem de mantenir sempre el local ple de gent perquè no es pugui en cap cas. Thank you.
91,8% han votat que sí i el 4,85% han votat que no. Segons avançava la nit, augmentava la tensió, especialment els nombrosos avisos a través de les xarxes socials que alertaven que els catalans de guàrdies civils s'adreçaven a Via Laietana. Doncs, a banda dels professionals que ja han presentat, hem convidat a persones que està clar que avui cadascú ha votat les propostes i el partit els ideals que més els representen. Però ara i aquí són professionals i analistes objectius. I d'aquesta manera us els presentem. Ens acompanya aquí al meu costat l'Artur Muñoz. És politòleg, llicenciat en Ciències Polítiques per la UAB, i podríem dir que la seva relació són, per exemple, amb les eleccions. Ha treballat a les eleccions parlamentàries des del 99 fins al 2004 a la Mesa del Parlament Europeu, a la part administrativa i logística, i a part a la Comissió de Pressupostos de la Unió Europea. Exacte. Doncs benvingut. Bona nit. L'Artur serà el nostre politòleg. També ens acompanya l'Albert Cuesta. Bona nit. Periodista, especialista en xarxes socials i tot el que té a veure amb tecnologia, no? Treballes com a columnista al diari Ara, col·labores amb Catalunya Ràdio i ets enginyer tècnic llicenciat per la Ramon Llull, no? Sí, una cosa així, diguem que sí. Bueno, doncs jugarà el paper nostre de periodista, també especialista de xarxes socials i aquesta part més tecnològica i com funcionen les xarxes, no? Sí, està bé, perquè jo crec que ni el procés, ni les eleccions, ni els resultats haguessin estat el mateix sense xarxes socials. Sense internet, en general. A la seva esquerra tenim en Benjamí Tous, que és el nostre advocat d'avui a la nit, diplomat en empresarials i llicenciat en dret. Va estar regidor de l'Ajuntament de Cardedeu durant 8 anys amb el PSC i actualment és membre d'Avancem, advocat i soci de Cardedeu Legal Advocats i, sobretot, pare de dues nenes. Que això va a la feina inclosa. Part del currículum. Doncs molt bona nit, benvingut. I per acabar tenim en Francesc Font, que és el nostre economista per la nit d'avui. Benvingut. Ell és llicenciat en ADE, té un màster en direcció per ESADE i l'AIS, és professor d'estratègia a la Universitat Autònoma de Barcelona, està a la Junta Directiva de la PIMEC, vicepresident de la PIMEC de Joves Empresaris, però sobretot és emprenedor i fundador de diferents empreses tecnològiques. Correcte. Doncs benvingut. Doncs, com us he dit, tenim un economista, un politòleg, un advocat i un periodista especialitzat en xarxes socials. Hem vist com hem arribat fins al dia d'avui. I el dia d'avui començava a les 8. Els col·legis electorals es preparaven, les meses, teníem els vocals, presidents, apoderats, urnes, arribava la gent de Correus i a les 9 hem obert portes i estàvem nosaltres allà. Els tres col·legis electorals del municipi han obert les seves portes a les 9 en punt del matí i han romès oberts fins a les 8 del vespre. A l'escola mil·lenari una trentena de persones esperaven per ser les primeres a votar i en molts casos anar directament a treballar, ja que aquestes eleccions se celebren en dia laborable. Altres no han tingut classe, com la Marta, que recent complerts els 18 anys feia cua a primera hora amb els seus pares. És molt emocionant, és la primera vegada i és una votació molt important. Ha anat canviant una miqueta, estava entre dos partits, però ara ho tinc molt clar.
La Tèxtil Rasa és el col·legi electoral de Cardedeu amb més nombre de meses. La cua d'espera en aquest cas ha estat més llarga. Al llarg del matí les votacions s'han desenvolupat amb total normalitat. Cardedeuencs com en Francesc, fins al dia d'avui, no tenien clar el seu vot, però sí el seu posicionament. En el seu cas, cap als partits independentistes republicans. Hi havia tres formacions, tres partits polítics, i al final ja m'he decidit per un. Del bloc, per la República. A l'Ajuntament el matí ha estat igual de tranquil que la resta de col·legis electorals. Totes les eleccions són importants, considero, però aquestes especialment donada la circumstància. Encara existeix desafecció política entre la població. Tot i així, gent com en Pedro ha decidit votar aquestes eleccions. És que jo de política tampoc m'agrada gens. A mi m'agradaria Ciutadans, perquè no es divideix tant Catalunya com Espanya. Entre els votants, l'expectativa per als resultats de les eleccions al Parlament de Catalunya ha estat molt present. I ja només ens faltarà donar la benvinguda a l'Abde d'avui, que ens acompanyarà per veure l'escrutini, comparar-ho amb les dades del 2015 i com van evolucionant els percentatges de vot a mesura que transcorre la nit, no? Doncs sí, bona nit, Lluís. De moment, encara és molt d'hora per donar qualsevol tipus de resultat certer, que ja sigui de veritat, però, si et sembla, comentem una miqueta les dades de participació de l'any passat, de les últimes votacions del 2015, del 27-S. Parlàvem de gent que havia anat a votar a la una del migdia, el 2017, aquest any, parlem del 34,23%. I en el 2015, en el 27-S, a la una al migdia havien anat a votar el 37% de les persones. Creiem que aquesta diferència és per l'horari laboral que té la gent. No tothom ha pogut sortir abans de la una per anar a votar. Si mirem les dades de les 6 de la tarda, veiem com gairebé estem rozant el que és el rècord que té Catalunya, que és de gairebé un 72% al finalitzar la jornada, i a les 6 de la tarda estava al 70%, quan a les últimes votacions del 2015 ho teníem al 66%. Molt bé, doncs moltes gràcies, Abde. I amb el vídeo que hem vist abans de l'inici de les eleccions i les dades de participació que tenim fins ara de les 6 de la tarda, és moment de començar la tertúlia. El que està clar és que hi havia cues a primera hora per anar a votar, degut a molts temes, i anirem analitzant durant la nit. Però s'espera una participació massiva, un dels percentatges més elevats de tots els anys. Aquest valor legitima més les eleccions? O sigui... Sense cap mena de dubte. O sigui, si la pregunta és exclusivament la participació legítima, sí. Quan més ciutadans participen, més fidel és la voluntat de la gent amb el resultat que es tradueix a les urnes. Per tant, sense cap mena de dubte, això legitima el seu resultat. Altra cosa és que, a més, hi ha hagut altres elements que hi ha una part de la gent que poden considerar que són deslegitimadors, com és que s'apliqui en unes eleccions que són convocades des del govern central en l'aplicació del 155. Per tant, hi ha una part de Catalunya que considera que li resta legítima, hi ha una altra part que considera que seran més legítimes perquè hi haurà un resultat més fidel i d'acord a una major participació dels ciutadans de Catalunya. Voleu afegir alguna cosa? L'Artur té raó amb les dues coses que diu. Una, evidentment, en una democràcia, quan més gent vagi a votar, millor, però també és cert que són eleccions fins a cert punt tramposes, vull dir que hi ha gent que considera que no és normal votar amb caps de llista a la presó o a l'exili i que no tampoc és normal votar pel ram que a mi em toca, que és el dels mitjans de comunicació, amb molt pautat sobre la informació que pot i que no pot arribar als votants a l'hora de decidir el seu vot. Però tot i així, hem vist el vídeo que hi havia molta gent amb dubtes i les xarxes socials... Vull dir, a les xarxes socials ningú els hi posa límit. I això ho saps tu millor que ningú. Bé, com ell ha dit al principi de la presentació, en cap altra elecció possible... O sigui, cada elecció
rere l'elecció, el pes de les xarxes socials enfront als mitjans tradicionals de la televisió i la ràdio, que eren fonamentalment el de la televisió que era més influent, o sigui, va guanyant espai, el pes i la influència de les xarxes socials. Fonamentalment, a qui afecta més les xarxes socials són els que en són més usuaris, que és quan més joves, més usuaris de xarxes socials són, en general per edat. Hi ha determinades xarxes que les segueix tothom, però d'altres que més la gent jove, i en particular, diguem, està contribuint les xarxes socials a la volatilitat dels resultats en general, o sigui, a Europa. O sigui, a Catalunya s'està demostrant que hi ha una... poques variacions entre unes eleccions i d'altres, en particular a la Generalitat, però que la contribució de les xarxes socials és que sigui més volàtil, o sigui, que canviïn d'una elecció a l'altra més fàcilment el vot, i en particular el dels joves, que són els que més fan fluctuar un resultat o altre. Tot i així, parlàvem abans del programa, el volum de joves de les eleccions del 2015, aquestes del 2017, no ha variat en gran mesura, vull dir... S'incorporen 41.000 electors respecte... O sigui, hi ha 41.000 electors més. I normalment és una, per influència demogràfica, o sigui, es mor gent per de gran i s'incorpora de joves, diguem. Els joves, en general, o sigui, ja contribueix a les eleccions independentistes. Dos terços tendeixen a votar més aviat independentista i un terç a votar altres forces més constitucionalistes. Podeu intervenir quan vulgueu, eh? Sí, no, poca cosa afegir en quant al tema de la participació. Sí que s'ha dit que quan més participació el vot més constitucionalista guanyaria pes, perquè hi havia molta gent que mai, pràcticament, o pràcticament mai votava les eleccions catalanes, i sí que ho feia les eleccions espanyoles, aleshores, bé, sí que jo crec que més enllà de com surti al final tot el tema de les urnes, sembla que al final el fet que la participació sigui alta acabarà ajudant el bloc constitucionalista. Però veurem, en fi, jo crec que dins de la democràcia s'ha de celebrar que la participació sigui alta, i després aquí ja podem entrar en l'altra discussió de tot, dels pressupostos dels partits, que crec que ha sigut molt a pic, alguns han sigut molt més alts, tot el tema, òbviament, de la gent a l'exili, a la presó, però això jo crec que és un altre tema. Parlant del tema de participació, jo crec que s'ha de celebrar que sigui tan alta, i al final és el fidel reflex del que és la societat catalana avui en dia. Per tant, jo crec que ningú, fins i tot els que puguin pensar que el fet d'una participació alta els hi vagi en contra, s'ha de queixar d'aquest tema, sinó que s'ha de celebrar. Econòmicament, tenir més calés per gastar la campanya política acaba donant més rèdit, vull dir, es nota la participació, o sigui, els partits gastant-se més diners arriben a treure més electors? Jo crec que no és una pregunta econòmica, crec que és una pregunta més política o quasi sociològica, però tot i així, jo crec que, òbviament, alguna influència ha de tenir, aquí a Cardedeu, si tu mires els cartells, és impressionant, no? Però jo penso que difícilment algú votarà a un partit perquè vegi més cartells d'una cosa o una altra. El que sí que és cert és que el pes mediàtic, el poder mediàtic que han demostrat alguns partits, a mi és el que més m'ha impressionat, jo diria tots aquests últims mesos, crec que alguns mitjans, sobretot espanyols, han tingut un paper, jo diria, molt galdós i molt subjectiu a l'hora de donar certes informacions. I això sí que crec que ha tingut una influència molt gran amb el que pugui estar passant avui. Perquè legalment el que està regulat és el temps que se'ls dona als partits polítics en televisió, però la resta de notícies poden ser de caire polític i no van regulades, no? I a més als mitjans públics, exclusivament. Exacte. I a part d'això, també, com hem pogut veure, es pot jugar molt. Una cosa és, has d'aconseguir el mateix temps a tots els partits, però a part d'això després tens com tractes les notícies, per on orientes el titular, i avui ho podíem veure amb els titulars dels diferents partits, no? I n'hi havia algun, em sembla, deia, a Catalunya tria si vols seguir amb el caos de la independència o entrar amb... Clar, això ja t'està marcant, evidentment són diaris privats o són mitjans privats que poden fer el que vulguin, però és evident que algun tipus d'influència tindran. Parlaves també abans de les pautes i tal. Legalment,
com veus això? Vull dir, que la Junta Electoral aquesta vegada ha incidit tant, no? Estem obligats a dir expresident, no podem parlar de president, i totes aquestes pautes que mencionàvem al principi d'aquesta part de la tertúlia, legalment... Legalment, la Junta Electoral és qui ha de decidir aquestes coses, precisament és l'organisme que ha de prendre aquestes decisions. Podrem estar d'acord o no podrem estar d'acord amb com les prenen, però legalment és la seva funció i, per tant, la seva decisió és correcta, no? Des d'un punt de vista legal. Després cadascú, evidentment, tindrà la seva opinió. Sí, però jo crec que amb aquestes eleccions la desconfiança ja no entre candidatures, sinó de determinades candidatures respecte a les institucions i els organismes ha estat molt més alta que en casos... I la ingerència i la notorietat que ha tingut la Junta Electoral és molt més alta que en qualsevol altra elecció. I el fet que s'hagin convocat, que s'hagin fet crides a tenir interventors apoderats, s'estiguin fent recomptes paral·lels, auditories, demostra que ningú se'n refia de ningú. Més aviat, a mi em sembla, més que no refiar-se de ningú, jo crec que són unes eleccions que es celebren després de l'1 d'octubre. És a dir, hi ha... els partits independentistes van voler promoure un referèndum i els constitucionalistes el van desautoritzar, o sigui, per les regles amb les que es celebrava, diguem, no? Ara hi ha qui diu que no, és que el 21D és la segona volta de l'1 d'octubre, diguem, no? Que era a la vegada segona volta del 27 i quarta volta des del 9N, no? O sigui, portem 4 intents d'intentar determinar quina és la voluntat dels catalans, diguem, no? Unes amb regles legalment establertes i altres amb referèndums que no han seguit les normes de les institucions, per entendre'ns. Està clar que les garanties per funcionaris, per presència de partits, per la participació de totes les forces polítiques, etcètera, el resultat que té més garanties legalment perquè s'hi posa tots els mitjans i totes les garanties, són les eleccions oficials i en el moment en què tothom hi participa, tothom les legitima. Ara, quin és el problema? Que hi ha gent que li pot anar bé o malament el resultat. És a dir, com el que s'està determinant és que hi ha gairebé, totes les enquestes estan anticipant un empat gairebé de vots independentistes respecte al vot constitucionalista i després, si fa 10 dies hi havia un doble empat, o sigui, entre Junts per Catalunya i Esquerra i gairebé un empat entre Ciutadans i Socialistes, en les últimes enquestes aquests desempats dintre els blocs s'han desfet. O sigui, ha passat per davant Esquerra Republicana, per davant de Junts per Catalunya, i està passant pel davant Ciutadans respecte als socialistes. Ara, l'empat al respecte del resultat de blocs, per entendre'ns, segueix aquí i aquesta nit hi ha qui tindrà ganes de deslegitimar o legitimar el resultat en funció del que li vagi bé. Si em permeteu, parlarem amb l'altre col·laborador que tenim, que és l'espectador, i per això tenim a la redacció de l'Aixela, que està gastant dit per la pantalla del mòbil, agafant tota la informació que pot de les xarxes socials. Endavant, Aixela. Hola, us ensenyo el Twitter amb el boomerang del nostre alcalde, així de content, un momentet, a veure, el veieu? Així de content ha piulat que s'anava a votar aquest matí. Esperem, Enric, que avui al vespre te'n vagis a dormir també amb uns quants saltirons i segurament acompanyat de cava. Un parell de coses respecte a les xarxes socials que ha comentat el tertulià l'Artur. Sabeu que les xarxes socials tenen uns algoritmes que fan que se retroalimentin, de tal manera que un usuari tendeix a veure molt el que té les seves preferències de veure, amb la qual cosa estem molt sotmesos i molt infoxicats i intoxicats d'allò que seguim, i allò que seguim és el que seguim veient més, amb la qual cosa reforça la nostra posició. Això tant passa si ets d'una banda A com ets d'una banda C. Per tant, és una eina molt potent perquè fa com que la realitat que veus a través de les xarxes, i sabem que els usuaris passen molta estona a les xarxes socials, està completament esbiaixada amb els gustos que té un usuari.
dir-vos, comparant també el que han dit, que si és una segona volta o no de l'1 d'octubre, segurament, si miréssim retrospectivament quina activitat hi va haver a les xarxes 1 d'octubre, va ser molt més elevada, a part de que tots els incidents que hi van haver també van propiciar que la gent volgués difondre per xarxes socials el que estava passant. Hi va haver-hi molta més activitat de tota mena, moltes més fotos de gent votant, posant el vot a la urna. En canvi, avui, si mirem el hashtag Cardedeu, tant a Instagram, que és la xarxa del postureig per excel·lència, com a Twitter, en veiem pocs. Un parell de cosetes. Una persona ha fet una papereta, una felicitació de Nadal, ha fet un muntatge a Instagram amb la papereta votant, felicitant el bon Nadal, i un altre usuari ha sigut molt creatiu i ha posat que s'ha posat amb una imperdible una etiqueta del Té Twinings, que és groc, com a substitut del llaç que en principi s'havia dit i s'havia demanat que la gent no portés simbologia. A nivell de Twitter, hi ha hagut una usuària que ha comentat que l'han tret del cens i que no consta enlloc. Hi ha hagut altres usuaris, evidentment, que li han dit que vagi a reclamar i que vés a mirar el seu cens. I un dels regidors del nostre ajuntament també ha retuitat un tuit de l'Eduard Voltes que diu que tranquils, que les primeres dades que han sortit no ens posem nerviosos, que s'ha de comptar que aquesta vegada el que abans era el bloc del Junts per Sí ara s'ha dividit en tres partits i que encara queda molta nit per veure si això, l'estratègia, haurà funcionat o no. De moment, Lluís, això és tot des de la redacció. Seguim animant a tots els usuaris de Cardedeu, si us plau, opineu, digueu coses, expliqueu les vostres experiències amb el hashtag 21D Cardedeu i els anirem recollint en properes connexions. Moltes gràcies i que bulli la xarxa, que la nit serà molt llarga i segurament hi haurà moltes coses per dir. Després us explicaré també un incident que segurament heu estat al cas, que el dilluns passat hi va haver-hi alguna coseta amb Twitter, però això us ho explico d'aquí una estoneta. Em deixes ser frisant. Jo et dedicaré això, a tu i de cara a l'Enric Oliver. Com era aquest saltet? Com ha fet? Bueno, com podeu veure, Plató ens acompanya a l'APDE i quan l'APDE està a Plató el que significa és que revisarem dades d'escrutini. Crec que revisarem dades del 2015 i les contraposarem una mica amb el que puguem tenir ara. Correcte. Comencem a tenir algunes primeres dades ja de l'escrutini actual, molt poques, 0,02%, però bueno, ara les comentarem. Però abans de comentar això, una primera dada important d'aquestes votacions del 2017. 83,44% de participació total a Catalunya. És a dir, hem superat el rècord que ja havíem establert el 2015 de gairebé el 72%. Però com tu m'has dit, anem a parlar sobre el 2015. Anem a parlar sobre aquest 72% que parlàvem i dels 4 milions de vots que van haver-hi, dels quals gairebé 1.400.000 van ser abstencions, gairebé 22.000 vots en blanc i gairebé 16.000 en nul. Com van repercutir aquests vots en els partits polítics que ens estaven governant actualment fins a aquest 155? Doncs teníem a Junts per Sí amb 62 escons, amb gairebé 1.700.000 vots. Recordem que Junts per Sí era el grup, deixem-ho aquí, el grup de Convergència Democràtica de Catalunya, Esquerra Republicana, Demòcrates de Catalunya, Moviments d'Esquerres, etcètera, etcètera, i altres grups polítics. La segona força era la d'Inés Arrimadas, parlem de Ciudadanos, seguida per el PSC, Catalunya Sí que es Pot, el PP i l'última en entrar en aquest semicercle, la CUP. Si tot anés segons aquests sondejos que han sortit a les 8 en punt del vespre, ara mateix estaria guanyant Ciudadanos. Com dic fa un momentet, guanyaríem 35 escons i tindria el 26% dels vots. I el seguiria Esquerra Republicana amb 35, o sigui, estarien empatats. Això segons, comparant una miqueta el que hem trobat. Després tenim a Junts per Catalunya, que s'enduria 28 escons, al Partit Socialista Català amb 19, 8 se l'enduria en Podem Comú, 5 la CUP
i 4 finalment al PP. O sigui, la CUP no seria l'última en entrar en aquest semicercle, sinó que ja seria el Partit Popular. Molt bé. Doncs aquestes són les dades que tenim fins ara. Tornarem... Digues, digues. No, dic que tornarem amb dades de... Actualitzades. Ja en tenim algunes, perquè això va pujant a poc, ja més o menys tenim gairebé un 0,10% escrutat, o això és... Això encara és no res. És no res, però perquè ens fem una idea des de casa, el que seria Junts per Catalunya s'enduria 70 escons, actualment és el que té, Esquerra Republicana 35, Ciudadanos 11, la CUP 10, Partit Socialista Català 6, el PP s'enduria 3 i tota la resta de moment en tindria 0. Vull dir, el PP sí que està complint les prediccions de 3 i els altres, doncs, sembla que no, ja que aquí dèiem que Ciudadanos passaria a ser la major força, però de moment està sent la tercera, perdó. Anirem veient al llarg de la nit. La nit és llarga. La nit és llarga, anirem veient al llarg de la nit com van aquestes dades i tornaré d'aquí una estoneta amb nous gràfics. Jo ara, si em permets, et robaré la finestra i connectaré amb la Núria, que segueix a l'Ajuntament, i la Núria ens té preparat un dels temes del dia, i és aquest nombre excepcional d'apoderats, que és una de les grans notícies. Núria, amb qui et trobes? Doncs sí, Lluís, per aquestes eleccions al Parlament s'ha impulsat una gran xarxa d'apoderats per assegurar les garanties del 21D. El partit d'Esquerra Republicana de Catalunya és un dels partits que més apoderats té, amb un total de 14.000 persones, i tenim aquí l'Oriol Genís, que és una d'aquestes persones apoderades que està avui aquí a l'Ajuntament. Bona nit, Oriol. Hola, què tal? Bona nit. No sé, Oriol, si és el primer cop que fas d'apoderat a unes eleccions. No, ja n'havia fet algunes altres vegades i sempre que podem col·laborem d'alguna manera. I en especial en aquestes, per què has decidit fer d'apoderat? Bueno, aquestes especialment perquè són unes eleccions especials, jo diria que són per imperatiu legal, no?, que es fan, i d'alguna manera doncs, volíem ser-hi presents perquè totes les eleccions són importants, però aquesta té una significació especial per nosaltres, ja que ens hem d'assegurar que tot es faci correctament. No sé si ens pots explicar una mica com funciona el càrrec d'apoderat, és a dir, què has hagut de fer durant el dia d'avui? Bé, bàsicament ha sigut voluntari, aquí he pogut estar a la Constitució de les Meses i ha estat, i qui ha volgut quedar-se, ha volgut quedar-se tot el dia s'ha quedat. Llavors, el més important és estar en el recompte, perdó, per evitar que hi hagin, quan hi ha algun problema d'una papereta doblada o una papereta que està ratllada o una cosa que no se sap, vull dir, els apoderats només tenen vot, no tenen vot, però vull dir, poden opinar sobre el que està, sobre el que s'ha fet amb aquella papereta, no? Si la tal, si la mesa no saben què fer o arriba un moment, un dilema, que es discuteixen entre ells i que no saben què fer. L'apoderat és aquest el paper que té, bàsicament. No pot tocar les paperetes en principi, a no ser que li donin permís, només pot incidir en la seva opinió en un moment determinat que hi hagi un problema concret que se li demana opinió i la pot donar, la pot expressar. I de moment, amb el que portem escrutat, hi ha hagut algun problema, alguna incidència? No, avui no hi ha hagut cap mena d'incidència, cap problema. Al matí ha vingut gent, ha vingut allò, fileres de gent fent cua, no? I a la tarda també ha vingut bastanta gent, però no, d'incidència no hi ha hagut cap. Doncs bé, moltes gràcies, Oriol. També tenim aquí amb nosaltres el Martí, però en aquest cas és apoderat de Junts per Catalunya. Bona nit, Martí. Hola, bona nit. No sé si en el teu cas és el primer cop que fas d'apoderat. Havia fet d'interventor fa molts anys en algunes eleccions municipals, si mal no recordo, sí. I per què has decidit avui fer d'apoderat? Em vaig presentar com a voluntari per Junts per Catalunya perquè, com ha dit Oriol, són unes eleccions transcendentals i, a més, amb les quals hi ha un plus de... es necessita un plus de rigorositat i són realment excepcionals per la situació molt greu que estem vivint a Catalunya i, per tant, s'ha de col·laborar en tot el que es pot i això és el que he fet. I teniu apoderats a la resta de col·legis electorals? Sí, en tot cas de 10 n'hi ha una quarantena. Som uns 40 apoderats de Junts per Catalunya que hem estat amb els nostres companys doncs, d'Esquerra, de la CUP, i hem col·laborat i hem estat molt bé tot el dia. En el cas de l'Ajuntament ens comentava l'Oriol que no hi ha hagut incidències, però no sé si a les altres, als altres col·legis... Jo no tinc constància, no m'ha arribat constància de cap incidència en lloc, i aquí ho he ajornat, hem corregut amb absoluta tranquil·litat, amb puntes de molta gent, la qual cosa és d'agrair, que la participació hagi estat molt alta. Em sembla que totes les meses han superat el 80% de participació, o sigui que estem molt amunt,
i d'incidències cap ni una. Hem vetllat i hem ajudat a que tot es desenvolupés amb tranquil·litat i, amb... i bé, i la veritat és que no ha passat absolutament res i estem molt, en aquest sentit estem molt satisfets i molt contents. Doncs no sé, Lluís, si teniu alguna pregunta a plató pel Martí. Nosaltres estàvem interessats en saber, perquè deien que no hi ha hagut incidències, però en altres col·legis electorals, a l'obrir la jornada, s'han trobat que encara tenien paperetes d'un partit que es deia, t'ho diré bé, Diàleg Republicà, i a mi m'ha passat. Jo he trigat 15 minuts passades les 9 en que obrissin el meu col·legi electoral. No sé si han tingut aquest problema allà a l'Ajuntament, on saben d'altres col·legis. Em comenten que hi ha hagut alguns problemes, alguns col·legis electorals amb les paperetes de Diàleg Republicà. Aquí no n'hem vist ni una. No. Hem rebut la notícia, ho hem mirat, hem estat vigilants, hem estat atents, no hi ha hagut cap incidència en aquest sentit. I tot amb normalitat, heu pogut obrir les 9, tot tranquil. Absolutament, sí. I s'han anat reposant les butlletes a mesura que en faltaven, hem vigilat que no faltés res, que no passés absolutament res, i la veritat és que hem estat molt tranquils, hem estat vigilants, hem estat atents, hem ajudat a la gent amb el que hem pogut, ajudant-nos a algú que anava despistat o el que fos, com és lògic, i tot ha anat molt bé, i ara esperem que les coses surtin bé, que tot quadri, i que puguem acabar la jornada satisfactòriament. No sé si hi ha algun moment del dia que hi ha hagut més gent que ha vingut a votar. Recordo una punta de gent molt forta a quarts d'11 del matí. Hi ha un moment que això estava pràcticament col·lapsat de gent, que venia a votar per anar a treballar, etc. I després la tarda ha transcorregut més tranquil·la, però al matí ha hagut una horeta que ha sigut molt, molt intensa i molta feina, però bé. Doncs moltes gràcies, Martí. Deixem que segueixis amb el recompte de vots. I des d'aquí, des de l'Ajuntament, ja ho tindríem per ara. Doncs moltes gràcies, Núria. Si passa qualsevol cosa excepcional, tu truca, que t'obrim la finestreta d'aquí darrere, que jo encantat de que surtis aquí al meu costat. I tornem a la tertúlia. Parlarem ara una mica del tema d'apoderats. Vosaltres han obert els col·legis electorals vostres puntuals o heu tingut el mateix problema que he tingut jo amb les paperetes aquestes de Diàleg Republicà? No. Jo he anat a votar a quarts d'una. Ah, va. Sí. Jo que estava puntual, que havia de venir aquí a la tele per preparar el programa, clar. I he anat a primeríssima hora i tots estàvem allà esperant i a mesura que anava entrant ens ho anaven explicant. No, és que han aparegut unes paperetes, després ho he escoltat a la ràdio, i a poc he muntat la història. Això lliga també amb allò que dèiem de les xarxes i d'internet. El secretari general del Ministeri de l'Interior, que és el que mana sobre aquest procés electoral d'avui, ha dit que hi havia hagut poques incidències, fins i tot menys que en altres processos. Però la diferència està en que ara, quan hi ha qualsevol incidència, se sap de seguida, perquè qui la veu, un president de mesa suposadament oferint amb els votants sobres amb paperetes de ciutadans a dintre, etcètera, tot aquest tipus de coses, abans algú les havia de detectar i s'havia d'informar amb un mitjà que ho havia de comprovar i publicar-ho, i ara les mateixes persones que ho veuen ja ho escampen per les xarxes socials, i en alguns casos deuen ser veritat i en alguns casos no, però en qualsevol cas hi ha hagut menys incidències, però les que hi ha hagut han circulat ràpidament, com la pólvora, diguéssim. En tot cas, l'explicació de la teva incidència, del teu col·legi, és la següent, i és que Esquerra Republicana va preparar una segona candidatura, que es deia Declaració per la República, pel cas que al govern central se li acudís la possibilitat d'il·legalitzar el partit. La CUP també va concebre una d'aquestes candidatures blanques, que li deia, per intentar protegir-se sobre possibles il·legalitzacions. Marta Rovira, assabentada que es produïa un cas, que és que presentava dues candidatures de gent que li podien haver votat amb ells, hagués perjudicat claríssimament Esquerra Republicana, a primera hora aclaria que s'havia de retirar, que a la Junta Electoral que s'havia de retirar totes aquestes paperetes, però com s'havien imprès, o sigui, havien seguit tot el procés de legalització i d'introducció en tot el procés electoral, doncs estaven les paperetes a tots els col·legis. I és per això que s'ha hagut de comunicar que en cap cas s'obrissin amb aquestes paperetes. És que, de fet, a l'aplicació oficial de resultats electorals apareix encara aquesta candidatura de Diàleg Republicà. Buida, però apareix. Efectivament. Diguéssim que l'actualització de l'aplicació no s'ha retirat. Incidències que han aparegut per les xarxes socials?
a mi m'han arribat, per exemple, que a Hospitalet s'havien aparegut sobres amb la candidatura de Ciutadans ja dintre, perquè en el cas que hi hagués una persona que votava Ciutadans i coincidia amb un altre vot de Ciutadans, és vàlid. Però quan hi ha dos vots de candidatures diferents, és nul. Per tant, era una estratègia per anul·lar vots de vots contra que no fossin els de Ciutadans. Això ha circulat i de seguida es fa escàndol, diguem, d'aquestes coses. I llavors, com deia l'Albert, immediatament tots els apoderats interventors, que com deien des del col·legi, són els que es vetllen perquè el procés electoral, en nom dels seus partits, sigui fidel, doncs totes aquestes tenen en compte. En altre moment, potser, això hauria arribat la notícia 5 hores més tard o per un altre mitjà. Parlàvem d'apoderats i ens deia l'Oriol que ells no tenen dret a tocar la papereta si no els diuen quins poders té un apoderat. Diguem que hi ha dues figures, que és l'interventor i l'apoderat. L'interventor és un representant del partit polític que està assignat a una mesa específica. Llavors, un interventor intervé en el recompte o no en funció del que decideixi el president de la mesa, que és la màxima autoritat electoral en aquella mesa. Per tant, si el president considera que només ha de comptar vots el president i els altres dos representants, tres persones, només voten ells. Si es vol fer ajudar en el recompte, perquè són una llei molt llarga, vull dir, són 800 o 1.000 vots per cada mesa, i es vol fer ajudar pels interventors, si poden fer ajudar. Els apoderats, en aquest sentit, no poden participar, només poden observar i controlar, que és el que també fan els interventors. Per tant, un apoderat pot anar a qualsevol col·legi, o sigui, pot circular sobre qualsevol col·legi, de qualsevol poble, o sigui, i un interventor és només d'una taula. Francesc, Benjamí, us ha sorprès també, o sigui, a part del que estem parlant, us ha sorprès el nombre elevat de 55.000 apoderats per aquestes eleccions? Bé, és una mica el que comentava l'Albert abans, que aquí ningú se'n refia de ningú, i una figura que habitualment n'hi ha, suposo que s'ha d'haver vigilat perquè n'hi hagi cada col·legi, cada mesa. En referència al que comentaves, és veritat, l'interventor en principi és una figura molt més centrada en una mesa, mentre que l'apoderat no té, o semblaria que no té tant poder de decisió o d'intervenció, però al final efectes pràctics acaben sent una mica el mateix, perquè si et mires les capacitats que té cadascun d'ells, són les mateixes. L'única diferència és que un apoderat no s'ha de presentar, per dir-ho d'alguna manera, i un interventor ha d'anar quan s'obre la seva mesa, només pot estar a la seva mesa, acaba votant al final de tot en aquella mesa, i un apoderat arriba quan vol, se'n va quan vol, no ha de donar compte a ningú que està allà. Això t'anava a preguntar, l'interventor està registrat i l'apoderat no hi ha cap mena de registre? Sí, o sigui, els apoderats estan... Si vol intervenir en l'escrutini, té una acreditació l'apoderat i l'ha de presentar també. I estan acreditats. Però quan un apoderat, dic perquè aquí a Cardedeu, habitualment, tots els partits han portat apoderats. Interventors, hi va haver un partit que unes eleccions en van portar i ens deia, jo no hi torno, perquè havien d'estar quan obria la mesa, havien d'estar tot el dia asseguts a la mesa, que l'apoderat arriba, parla, xerra, se'n va a fer un cafè, torna, se'n va a una altra mesa, se'n va a un altre col·legi... El que passa és que no són els mateixos drets com a individuals si ets apoderat o interventor. És a dir, si tu ets interventor, tens dret, per exemple, si ets funcionari públic, a que et concedeixin tota la jornada de lliure per atendre l'obligació d'estar present només en una taula. Si ets apoderat, no te la concedeixen. Per tant, el fet de ser un interventor, si aquell dia et toca en jornada laboral i tu només tens la meitat de la jornada lliure, si ets apoderat, podràs només atendre la meitat. En canvi, si ets interventor, podràs cobrir la jornada completa perquè el teu lloc de treball tenen l'obligació de donar-te la jornada. Hi ha una diferència. Fins ara és... L'apoderat pot presentar queixes? Sí, i l'interventor també. L'apoderat pot estar vigilant? Sí, i l'interventor també. L'interventor pot participar si hi ha alguna discussió a la mesa en vot i en veu, però no en vot? Sí. I l'apoderat també, si no hi ha interventor del seu partit. Al final, tots poden fer el mateix. Ara, en relació a la pregunta que facis inicial, el que s'havia
circulat a les xarxes i s'ha vist és que hi havia dos partits, que eren Partit Popular i Ciutadans, que han fet peticions públiques de que la gent que volgués ser apoderada per als seus partits ho estaven demanant. Quina és aquesta raó? Perquè no tenen presència fora de l'àrea metropolitana. Això anava a preguntar, no sé si el Benjamí li havia arribat, ens ha arribat que certs partits polítics amb potser menys representació i de partits polítics de caire constitucionalista havien fet crida d'apoderats i havia vingut apoderats de fora de Catalunya per estar presents a les eleccions autonòmiques. Aviam, jo sense ser un expert en apoderats, a mi em costa molt veure com es poden arribar a fer trampes en un moment de recompte. A mi m'ha tocat estar en una taula, aviam, et sents més observat, jo crec que el dia del teu casament. I jo no és que m'hagi casat, però és una mena d'explicar-ho, no? Clar, el que passa és que és molt difícil. Jo crec que tot forma part de l'estratègia de la por. Aquí, en algun moment, algú va començar a parlar que hi hauria tupinada, els altres van tornar-hi, i al final, a tots cantons diuen, escolta'm, anem a portar aquí 34.000 apoderats, crec que han dit Esquerra Republicana i l'ANC per controlar, els altres també. La veritat és que qui ha estat en una mesa electoral allà comptant sap que és molt difícil. Per mi el gran problema, i on realment sí que hi haurien d'interventors i apoderats i el que sigui necessari, és amb el vot exterior. És un autèntic drama, i que no és menor. Estan dient ara ja que han aconseguit votar 250.000, i quan s'han quedat? Potser tens la dada de quanta gent està fora. Però vull dir, aquí és on es poden produir més irregularitats, i que s'ha vist, i jo crec que intentant ser objectiu, com ens has demanat, sempre s'ha vist que la gent ha intentat, els partits que han governat aquestes últimes dècades han posat moltíssimes traves perquè en el vot exterior no hi hagin facilitats perquè la gent pugui votar. I estem parlant d'una xifra molt significativa. Per tant, podem portar molts apoderats aquí, 55.000, molt bé, que Ciutadans i el PP fan campanya perquè vinguin de fora. Escolta'm, si algú ha tingut ganes de venir aquí a passar el dia, fantàstic, però jo crec que forma més part d'una estratègia mediàtica i de campanya de la por que no pas del control que poden exercir que tingui algun efecte. Perquè, insisteixo, és que havent estat un dia en una taula electoral, no m'entra al cap com es pot arribar algú a descomptar quan té tantes persones observant allà, de tots els partits. M'agrada que parlis del vot a l'exterior, perquè més endavant del programa tenim un bloc en el que veurem un reportatge sobre el tema i les traves i el que costa votar quan un està vivint a l'exterior. I de la dinàmica aquesta que dèiem, les xarxes, si ja hi ha ulls de les persones, el mòbil és un altre ull que arriba molt més enllà. Estratègies de la por. Tot això es viu a internet a una velocitat vertiginosa. I per això tenim a la Xela, a la redacció, que entenc que ha estat seguint la tertúlia i la gent des de casa ha anat comentant. Oi que sí, Xela? Sí, sí. Un momentet, que us vull ensenyar un tuit que m'ha passat un apoderat de la Tèxtil Rase. A la Tèxtil Rase hi ha hagut una participació del 87%. Encara no porten la meitat dels vots escrutats i de moment no hi ha hagut cap incident. Us ensenyo el tuit que... no el tuit. Una de les paperetes que hi havia en comptes de la papereta, evidentment això és un vot nul, una persona que ha posat vull un partit que no ens robi els treballadors, sou vitalici com ells. Per demostrar que Twitter realment és una eina molt potent, l'Enric Oliver ens ha passat un estimat ja de les meses que són més representatives de Cardedeu, que són la 3UB del Mil·lenari i la 2UC del Tèxtil Rase. Sumant les primeres 50 paperetes escrutades dividides per dos, els percentatges que surten són bastant representatius, o almenys ho han estat en eleccions anteriors, dels resultats generals de Cardedeu. D'acord amb aquestes 50 primeres paperetes d'aquestes meses, els resultats serien en percentatge Esquerra Republicana un 26%, la segona força política Ciutadans amb un 25%, Junts per Catalunya 22%, PSC 12%, els Comuns 7%, la CUP 5% i el PP 2%. Això no suma el 100% perquè ja s'han arrodonit les xifres.
La coseta que us havia de comentar, no sé si sou algun dels usuaris de Twitter que dilluns us van eliminar el compte. El dilluns va haver-hi una mena de redada massiva d'eliminació de comptes d'usuaris pro-independència. Hi va haver-hi molt de rebombori al vespre a l'hora del Telenotícies. El Telenotícies, evidentment, no va comentar res, però sé per alguns tuitaires molt actius que, bé, que aquí hi ha hagut sentiment de que el 155 potser ha anat una mica més enllà. No ho sabem, perquè també un tema que comentaven els tertulians a baix, a les xarxes a vegades també és molt fàcil fer córrer coses que o són certes o no són certes, però que la que ja s'ha disparat la pólvora no hi ha qui ho aturi. De moment això és tot des de les xarxes. Animar a tots els interventors que tingueu Twitter, sisplau, i els apoderats, passeu-nos informació, expliqueu-nos com està anant el recompte a les vostres meses i si hi ha alguna incidència a destacar que puguem recollir a través de la xarxa. El hashtag 21DCardedeu, o si no, esmenteu-me a mi directament, Xelafal, o a la tele de Cardedeu, si us plau. Ens tornem a trobar a la propera connexió i endavant amb tot el recompte. Gràcies, Xela. M'agrada molt quan ens ensenyes la fotografia del tuit i m'agrada molt que l'Enric Oliver estigui aquí tuitejant amb tu directament, sí. Passant-te dades. Sí, clar, també, a veure, un ha de tenir els seus recursos, ja sabem qui són els tuitaires més actius a Cardedeu. Els de la CUP, sisplau, dispareu una miqueta, va, expliqueu-nos com esteu vivint, els de la CUP de Cardedeu, evidentment, expliqueu-nos com esteu vivint aquestes eleccions i com esteu vivint el recompte, què fan els vostres apoderats i com són les expectatives, perquè d'acord amb aquest Ohio, diguem-ne, sabeu que als Estats Units el que surt a Ohio és bastant representatiu del que al final acaba siguent els resultats de tot el país, doncs l'Enric Oliver ha esmentat aquests resultats que us he donat jo com els Ohio. Recollirem més informació i a la propera, Lluís, t'anirem informant de més novetats que hi puguem anar trobant a les xarxes. Perfecte, que et piulin. Mentre parlaves de les comptes de Twitter abans, anàvem fent per aquí els tertulians, l'Albert, sobretot anàvem fent així amb el cap, i la Xela ens parlava de dues meses, les més nombroses, però per tenir els resultats més propers, globals, tenim aquí l'Abde. Bona nit, de nou. Bona nit, de nou. I bona nit, Anil. T'ho aniré dient durant tota la llarga nit que ens queda. Mira, ara mateix són les 9 menys quasi 2 minuts. Estem a tocar a punt de les 9. Com està l'escrutini? Doncs mira, l'escrutini... No mireu aquí, perquè aquest cop no hem fet un gràfic i us preguntareu per què, que vagos. No. És que les dades s'estan actualitzant tan ràpid que a la que faig un gràfic i torno a baixar, us explicaré una cosa totalment diferent. Portem l'1% escrutat. Recordem la dada, 82,67% de participació en aquestes eleccions. Parlem d'escons. Després parlem una miqueta de vots, així per sobre, però parlem d'escons. 48 per Junts per Catalunya, 32 per Esquerra Republicana, 25 per Ciutadans, que està escalant, 14 pel Partit Socialista Català, 7 per la CUP, 6 per Catalunya en Comú Podem i 3 pel PP, que no s'ha mogut. Parlem de vots. Doncs vots ara mateix té 15.000, arrodonim números, 15.000 Junts per Catalunya, 10.000 Esquerra Republicana, 7.000 Ciutadans, Partit Socialista Català té uns 4.000, gairebé 3.000 la CUP, 2.000 Catalunya en Comú Podem i el PP en compta amb uns 1.500 vots. La resta no té cap escon, té vots, lògicament, però de moment no té cap escon. 1% escrutat. Poc a poc, queda molta nit. Queda molta nit i molts vots per comptar. Tot just queda un minut per les 9 i nosaltres hem dedicat aquest matí a fer com la nostra pròpia enquesta de carrer mentre la gent anava a votar. Els hem fet unes quantes preguntes. Espero que guanyi el cantó independentista, malgrat que em fa molta por Ciutadans. Esquerra tindrà, però a la vegada Ciutadans podria pujar una mica. Esquerra Republicana. Independentistes. És difícil, és molt difícil de saber. No m'atreveixo a pronunciar-me. Esquerra, suposo. Jo vull que surti el nostre president a l'exili, que és el que he votat. En aquest cas, Esquerra serà. Està una mica complicat, jo crec que està una mica igualat. Sí, hi ha una força molt clara independentista, que aleshores
caurà pel seu propi pes i s'haurà de mirar cap a aquesta realitat. Sí, sí, això espero. Sí, amb coalicions de partits. Depèn dels pactes postelectorals, però és veritat. Nosaltres tenim que seguir lluitant, perquè ja estem acostumats a lluitar sempre. No tenim que deixar de lluitar mai. Espero que sí, que en un estat democràtic espero que sí. Sí, si lluitem amb força, si lluitem amb pinya, jo crec que sí. Soc molt optimista. No ho crec, perquè la campanya electoral ha sigut molt... seguir la mateixa dinàmica dels mateixos arguments que hi ha hagut. Jo diria que no hi ha hagut un canvi de forces gaire important. Tenen el poder en aquests moments, vull dir, amb el 155 fan callar tothom. Vull dir, no han deixat parlar la gent que està a la presó, la gent que està a Brussel·les. Vull dir, aquí ha sigut una... penso, una campanya molt desigual. Han sortit noves opcions que jo crec que la gent també, una mica cansats per tot el tema aquest, o s'han sabut captar cap a les seves tendències. El desgast que han sofert tot el procés que hi ha hagut. Sí, també, perquè ha sortit molta gent embolicada amb la bandera espanyola per una informació totalment tergiversada de la realitat d'aquest país. Hi ha molta gent que aquesta realitat no la veu i jo crec que no ho tinc clar. M'agradaria dir que aquesta tendència cap al vot clar de treure la veritat per endavant seria la que guanyaria. Aquesta gent que està neutral, que no sap si hi ha independència sí o no, hi ha, per exemple, gent que no ho sabia i es va decantar per la independència, però per mullar-se, per dir volem un canvi, sí. No han guanyat els partits, ha guanyat el poble i és el poble que ha guanyat abans i en aquestes eleccions. Sí, perquè bueno, potser la gent amb això del 155 potser hi ha més gent que s'ha sentit forta, diguéssim. I escoltàvem declaracions de ciutadans de Cardedeu que aquest matí s'apropaven a votar i no eren estranys a la nostra càmera i les nostres preguntes. Podríem dir que molts d'ells no parlaven a vegades d'un partit polític específic. Sembla que parlem moltes vegades de blocs independentista, bloc unionista, avui en dia tenim tants adjectius per definir els blocs. I totes aquestes preguntes ara les hi traslladem als convidats d'avui, però abans, per recollir dues cosetes que s'han quedat així penjades, l'Artur li havia enxivat unes quantes dades dels altres col·legis de Cardedeu i estava en disposició de donar-nos-les. Sí. S'ha comentat del Col·legi de la Tèxtil Racen, que era el 86% de participació. Jo tinc les dades també de l'Ajuntament, que és del 87%, i del 86% en l'Escola Mil·lenari. En tot cas, si tenim en compte la participació que va haver mitjana, diguem, a Cardedeu, a les anteriors eleccions al Parlament de Catalunya, que va ser del 81%, la participació a Cardedeu va ser significativament superior, 5 o 6 punts superior a la resta de Catalunya. En canvi, en aquestes eleccions, diguem, estem parlant que estaríem 10 punts per sobre de la de Catalunya de les anteriors i 5 punts per sobre de les anteriors dades de Cardedeu. Això està en línia, diguem, el que era la tendència que semblava de la significativa al conjunt de Catalunya. I és que en àrees de vot més aviat independentista, que estava extremadament mobilitzat a les anteriors eleccions, la pujada és més petita, és de 5-6 punts, i en àrees on hi havia més abstenció i més i que no eren àrees tan favorables a la independència, i en canvi és on ha pujat més, 10-12 punts, diguem, estaríem. Uh-huh. Llavors que al promig estarem amb aquests, ja veurem quina és la final, però que més aviat la tendència és que hi ha més increment de participació en zones no independentistes per lògica. L'altre petit apunt... Això que deies, tu parlaves d'adjectius, no? Vull dir que està clar, vull dir que els monàrquics, per posar adjectius, hi ha un altre que és republicans contra monàrquics, perquè en realitat és això. Uh-huh. Vull dir que els republicans ja estaven mobilitzats i els monàrquics aquesta vegada s'han mobilitzat. Anaves a preguntar per... T'anava a preguntar perquè abans, quan parlàvem amb la Xela, t'he vist per aquí
moure el cap amb el tema dels dits, si volies fer un apunt curtet i sí, agafem la tertúlia amb les preguntes la que tenim. La Txell ha dit una cosa, que és cert que ha corregut, va córrer, crec que va ser dijous, no, som dijous, dimarts, que és que Twitter havia tancat perfils independentistes. No és exactament així. Va tancar perfils independentistes, però també va tancar perfils d'altres tendències. I no va ser, en principi, no sembla una campanya orquestrada per Twitter per silenciar l'independentisme, sinó que va coincidir que el dia 18 Twitter va aplicar un canvi en les seves condicions de servei que feien més estricte el seguiment, el tancament de comptes relacionats amb l'odi o que no fossin perfectament identificables. Twitter va tancar comptes, els que tenim uns quants seguidors vam notar que havien perdut seguidors perquè ens havien tancat els comptes de seguidors, jo em vaig perdre 60, però hi ha gent que va perdre 300. Però al cap d'un parell d'hores, a mesura que aquesta gent anava fent servir el mecanisme per, arbitrat per Twitter per recuperar el seu compte, els que ens seguien els anàvem recuperant. Vull dir que tampoc és exactament així. Doncs aclarit, però sí que s'ha fet un soroll. Aclarit aquest apunt que ens havia quedat pendent amb la Txella, jo ara preguntaria a Benjamí, si les forces independentistes guanyen, una de les preguntes que els hi fèiem al reportatge a les persones que anaven a votar avui és si podrien fer efectiu aquest mandat. Legalment, seguim sota el 155 si guanyen les forces independentistes. Segons el que jo tinc entès, pel mandat del Senat, en el moment en què ens constituïm un nou govern, el 155 s'acaba. El problema amb el 155 és que és un article. Un article dintre la Constitució que, entre uns quants, no està desenvolupat, no hi ha jurisprudència, no hi ha doctrina, no hi ha experiència, no hi ha un reglament. Doncs, com s'ha d'aplicar? No ho sé. El 155, bàsicament, el que diu és si hi ha una comunitat autònoma que s'entesta en no seguir la llei i en no complir la llei o la Constitució, el Senat té la possibilitat, amb votació del Senat, de que el govern li doni instruccions. Això és el que diu. A partir d'aquí, interpreta. Què vol dir instruccions? Vol dir que jo et dic el que has de fer i tu estàs obligat a complir-ho i si no ho compleixes, llavors puc fer alguna cosa més? Pot fer que jo puc directament donar les instruccions i donar les ordres? No, no, no hi ha una... Diria que se hace camino al andar, no? Efectivament. Anem passant, anem veient què apliquem, quines mesures prenem. Coses que sembla o que s'han dit amb el 155. Sembla, en un principi, que hi ha una causa. Podríem dir que no està mal aplicat des d'un punt de vista de l'article del que he llegit. O sigui, hi ha una comunitat autònoma que, segons la interpretació que es fa des del govern central, des del govern de Madrid, s'està saltant la llei i, per tant, el Senat decideix aplicar el 155. Fins aquí bé. Bé des d'un punt de vista legal o estricte. A partir d'aquí es dissola el govern. El 155 no posa res de dissoldre el govern. Per tant, això, i de fet hi ha un Consell de Garanties Estatutàries que ha dit que no, el 155 no té potestat per dissoldre el govern, però ho van fer. Doncs és legal, ja ho veurem, de moment ho han fet. Una altra cosa que es deia és que dintre aquestes instruccions l'únic que té capacitat per convocar eleccions a Catalunya és el president de la Generalitat de Catalunya. Es deia que el govern central no es podria apropiar d'aquestes, en base del 155, d'aquestes propietats. Ha passat. La pregunta és, dintre la definició d'instruccions, la fem prou extensa com perquè jo pugui decidir per tu? Si no, és legal, no és legal, ja ho veurem. El Comitè de Garanties Estatutàries ha dit que sí. En el seu moment semblava que l'opinió majoritària era que no. Però estem una mica navegant tots plegats. Sembla que hi ha hagut coses que són excessives i que és evident. I això, el problema que hi ha és que de moment ho han fet. Ara, els organismes judicials que han de decidir si això era correcte, era adequat a llei o no, s'han de pronunciar. Primer aquí a Espanya, després probablement a Europa, alguns al Tribunal Superior de Justícia d'Europa i algunes fins i tot al Tribunal Europeu dels Drets Humans, perquè hi ha decisions que s'han pres que atenten directament contra els drets bàsics. Però són decisions que les tindrem
doncs d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, quan ja estarà tot fet. L'Artur vol rebatre, però... No, no, complementar. O complementar. Deixa'm afegir, vull fer-li una pregunta a en Francesc i després acabes d'arrodonir. Fora del 155 està l'ordre ministerial, que és la que ha agafat per banda els comptes de la Generalitat. És a dir, que la gent sàpiga i tingui clar que el 155 no és l'article que ha fet que tinguem els comptes de la Generalitat. Això és anterior, eh? Això va ser anterior. És un ordre ministerial. Per tant, l'ordre ministerial no queda revocada en el moment en què un govern entri a governar. Aquesta situació, quin futur hi veiem? Vull dir, si entra un govern i no és capaç de portar els seus números... Aviam, és difícil saber. La veritat és que jo crec que ningú sap què passarà amb aquest tema. Però precisament jo crec que el tema econòmic, per mi, és una opinió personal, crec que és el que està tenint més incidència amb els resultats que estem veient avui. Perquè crec que, així com l'1 d'octubre, jo crec que al final, per molt constitucionalista que siguis, el que vam veure va produir que molta gent s'indignés, el que s'ha fet des d'aleshores és la campanya de la por econòmica. Sabem que estem en un moment de molta fragilitat, on a nivell de desigualtats estem batent tots els rècords. Aleshores, clar, quan la gent està començant a sentir, per això al principi parlava de la intoxicació als mitjans, quan al principi de tot plegat aquest procés va arrencar, el tema econòmic no es tocava tant, es deien moltes coses i sí que al final tot eren suposicions de què passaria, haguéssim les pensions, el que fos. La qüestió és que la pressió mediàtica que s'ha fet amb aquest tema els últims 40 dies, que l'economia s'estava deteriorant a marxes forçades, ha sigut molt gran. I crec que això, òbviament, a la gent que al final el que té és una necessitat d'anar tirant i de subsistir, quan veu que es diuen coses com que s'està disparant l'atur, que acaben les inversions estrangeres. Que jo puc dir que al final tot és manipulació. Perquè al final el que hem de fer és comparar-ho amb què passava l'any passat, no? I també aplicar els efectes estacionals. Realment, què passava l'any passat? No, al final, és a dir, tu, perquè un període puguis pensar si realment estem anant a pitjor o estem millorant, ho has de comparar, per exemple, amb el mateix període de l'any passat, no? És a dir, una frase que estava dient la Inés Arrimadas, no? Constantment, s'estan perdent no sé quants autònoms. Bé, l'any passat, aquesta època es perdien autònoms també perquè potser té a veure amb efectes d'estacionalitat de com funciona la nostra economia. El cas de les inversions estrangeres, que crec que va ser desmentit d'una manera molt categòrica per el Xavier Sanmartín, amb dades, no? Jo sempre parlo de dades intentant ser objectiu. L'any passat, també l'últim trimestre hi va haver una caiguda de les inversions estrangeres. Tot i així, si s'agafa amb el conjunt de l'any, veiem que aquestes han batut un rècord històric. Però clar, això no és el que s'està explicant. Aleshores, clar, al final la gent veu que t'han agafat el control de la caixa i de pràcticament tot plegat i s'ha començat a fer una mica una campanya de la por que, home, jo crec que és difícil que la gent pugui valorar totes aquestes dades i és un tema que hi ha molta desconeixença. És a dir, jo sempre dic, un tema tan bàsic com el de les pensions. La gent pràcticament no sap com funciona. Si la gent sabés com funciona, ens posarien totes les mans al cap i estarien tots dient que què passa i què hem de fer en aquest tema. Però, bueno, és patada lenta i ja està, no? Però, clar, jo diria que les últimes setmanes la campanya mediàtica amb el tema de l'economia ha sigut molt gran i això ha tingut un efecte molt gran. I el que passarà a posteriori de les eleccions no ho sabem. Jo vull dir una dada que és una dada que estan donant. I perdoneu que m'estic allargant una mica, però ja que hem entrat al tema. Han liquidat el Diplocat. Clar, dient que són ambaixades. Que tinguem tanta inversió estrangera és per la feina que fa el Diplocat. I estan dient des de la Generalitat que bé, potser no és tant com venen, no ho sé, és igual, però que per cada euro invertit en treus 141 d'inversió. Per tant, molt de cuidado perquè estan aplicant el procés, el problema de l'economia i potser el tema és tot el que estan fent és el que realment està afectant l'economia perquè una mica d'afectació està tenint. Quan les coses compliquen el consum cau i això és claríssim. M'agrada tenir-vos aquí perquè jo crec que contra totes aquestes teories de la por el més important és informar-se
i poder, això és com qui busca or, anar a sacsejar una mica per realment que la pols caigui i que et quedin realment les pepites d'or. I com tenia vista, jo ja sabia que obrint aquest altre meló et donaria peu a fer una intervenció. No, així que endavant, Artur. En totes les societats hi ha una relació directa entre el marc polític i l'economia. L'economia influeix a la política i la política influeix a l'economia. Això no és només a Catalunya, diguem, passa a tot arreu. Al respecte del 155 i el control del pressupost. El control del pressupost és una imposició de la Unió Europea per al control del dèficit. I això està passant a tots els països de la Unió Europea. És un autocontrol que tots els països, quan passen determinat nivell de que els estats o les regions o els ajuntaments gasten més del que tenen, en excés, se'ls diu, para, jo t'obligo a no gastar-te tant. I això està passant a totes les comunitats autònomes d'Espanya. O sigui, el Montoro ha intervingut els comptes de tota Espanya, no és només de Catalunya, d'acord? Per tant, no podem fer, entre cometes, dir que això és en funció del que està passant a Catalunya, del procés, perquè no té relació. Dit això, per tant, el 155. El 155 sí que s'ha d'aturar quan es composi un nou govern. O sigui, les eleccions estan fetes per generar un nou govern. Però per generar un nou govern s'ha de constituir un nou Parlament. I el que sí que determina la composició del nou govern no és ni el 155 ni el control del dèficit públic. És que hi ha gent, uns diputats, que s'han presentat i uns estan a la presó i uns altres estan a l'estranger. El dia que es constitueixi el Parlament de Catalunya s'han de presentar. Si no, no es pot constituir es pot constituir el Parlament en absència de diputats, però aquests diputats no poden delegar ningú la seva representació. Per tant, no se'ls pot substituir. O renuncien al seu escó i passa a la llista, o s'hi presenten. Si resulta que estem en un escenari en el qual sembla que podem arribar a que hi ha un empat gairebé tècnic o una majoria que depèn d'un escó, el fet que hi hagi 8, que em sembla que són membres que eren de l'antic govern, que són candidats, i alguns estan a la presó i estan a l'estranger, aquestes candidatures tenen un problema, perquè o es presenten o no es constitueixen. Si estan a la presó, la jurisprudència el que diu és que normalment se'ls concedeix el fet de poder anar aquell dia a la Constitució del Parlament i ser presents, perquè si no es vulneraria el seu dret de participació política. Per curiositat, perdona, s'ha produït mai que algun diputat... Sí, al País Basc. Al País Basc. I se li va concedir, i aquesta és la jurisprudència del Tribunal Constitucional, que va dir que prevalia el seu dret de participació perquè expressament en la seva sentència no hi havia cap limitació. O sigui, quan tu et condemnen en un jutjat o t'inhabiliten pel càrrec públic o expressament t'inhabiliten o no, o tens dret a participar políticament. Per tant, o hi ha una... Gràcies. O hi ha una inhabilitació expressa o no. I per tant, com estan a la presó sense tenir una sentència ferma, en cap cas se'ls podria prohibir el fet que hi participessin. Doncs, un moment. Perdó, un altre escenari és els de l'estranger. Els de l'estranger o es presenten o afectarà a la seva candidatura. Sí, vols dir que no ho poden substituir per... No. Per tant, Puigdemont i tota la part del govern que està a Brussel·les o venen el dia que es constitueix el Parlament o faran perdre vots a la seva candidatura i pots determinar el resultat. Si els necessitem que vinguin, hem de saber com van l'escrutini i els vots. I a mi, si voleu, ens colem una altra vegada a l'Ajuntament, obrim la finestreta amb la Núria Lázaro, que està allà, perquè ens expliqui, perquè crec que estaven ja acabant l'escrutini de vots a l'Ajuntament. Núria? Doncs sí, Lluís, aquí l'Ajuntament, l'escrutini està pràcticament acabat. Crec que queden molt poques meses per acabar. No sé, Rafel Cavalleria, si ens pots explicar una mica, tu que has estat aquí tot el dia, com va aquest escrutini?
Bé, doncs, per lo que fa a la part del recompte, doncs, les taules, les meses estan tancant bé. Bé, hi ha vegades que hi ha problemes que no quadren les butlletes i els vots, però bueno, pràcticament totes les meses han tancat i per tant, doncs, ja podem dir que aquesta part ha anat molt bé, no? Hi ha hagut algun problema en quant a l'escrutini? Hi ha hagut molts vots que hagin sigut nuls o alguna cosa? No, per ara no hi ha hagut, fins i tot hi ha hagut alguna mesa que no hi ha cap vot nul, i de vots en blanc n'hi ha molt pocs, a la mesa que jo estava només n'hi ha 4 de més de 500, i em sembla que les altres meses estan també així, amb un número molt baix, per tant, no hi ha hagut cap problema de recompte, ni hi ha hagut cap debat entre els representants dels partits sobre algun dubte d'algun vot d'aquells que sempre surt, per tant, amb tot això doncs, podem dir que molt positiu. I ara, com a Esquerra Republicana, com heu viscut el dia d'avui? Hi ha hagut nervis? Sí, bueno, jo crec que com a Esquerra i com a tots els partits, no? Ho hem viscut molt intensament davant la incertesa que hi ha en l'ambient, no? I que encara hi és, no? Perquè hi ha moltes preguntes a solucionar aquest vespre. Si el conjunt sobiranista superarà l'unionista, si Ciutadans o Esquerra serà la primera força, o Junts per Catalunya, que crec que aquí a Cardedeu està tenint molts bons resultats, i per tant això ho mantindrem fins que l'escrutini general del país vagi avançant. Per tant, ho estem vivint encara amb el neguit, no?, i l'emoció de veure com anirà i amb la il·lusió de que els resultats ens afavoreixin. Amb aquest poquet escrutini que portem a nivell general, com ho esteu vivint? Sí, bueno, per ara estem amb un 4,18% escrutat a nivell general. Bé, el resultat és molt positiu, jo ja el signaria ara mateix, no? Però no es pot donar una opinió sobre un 4%, no? Perquè les grans ciutats, l'escrutini es fa molt més tard, no? Pel número de vots, evidentment, no? Estem parlant de l'Hospitalet, Badalona, grans concentracions de gent i això, bueno, doncs cada una té el seu perfil, no? I la seva expectativa de vot i, per tant, amb un 4%, doncs, ens mantindrem en aquesta incertesa per ara, no? Però, bueno, esperem que tot vagi bé. Vosaltres, com a Esquerra, esteu fent alguna mena de recompte alternatiu al que s'ha fet aquí a les meses? Sí, el que hem fet és hem muntat un dispositiu en el qual a totes les meses de Catalunya hi ha un representant d'Esquerra Republicana, i llavors hem fet un aplicatiu online en el qual informem en el moment, un cop tenim l'acte, quan tanca la mesa, informem del resultat, i així a Esquerra diguem que estem fent un recompte oficial basat en les actes oficials que ha de coincidir amb la versió que ens doni el govern. Doncs, a part d'Esquerra, també em consta que la CUP està fent un recompte alternatiu. Sí. Anirem a parlar amb Luc Luquetti, si et sembla. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i bona feina. Doncs, com us deia, des de la CUP, l'ANC i el Comitè en Defensa de la República també han engegat un recompte alternatiu i tenim aquí a un dels apoderats que ha estat seguint durant tot el dia d'avui aquest recompte. Bona nit, Luc. Què tal? Per què heu decidit fer aquest recompte alternatiu? Primerament perquè aquestes eleccions es donen en un context que és el d'unes eleccions imposades i que nosaltres considerem il·legítimes i en un context totalment anormal. Per tant, la iniciativa aquesta surt també d'alguna manera perquè des de la gent doncs puguem portar un recompte alternatiu a l'oficial tenint en compte aquests elements, no? Que hi ha, que aquestes eleccions les convoca el govern d'aquesta manera, etc. Hi ha tota una sèrie de qüestions que envolten aquestes eleccions que no són normals i per tant creiem i creiem que fer un recompte popular, alternatiu, on portem control sobre això era important. Com heu gestionat aquest recompte? Doncs s'ha coordinat entre els comitès de defensa de la República, l'Assemblea Nacional Catalana i els diferents partits independentistes, i llavors la gent s'ha apuntat voluntària, s'ha fet una xarxa arreu de Catalunya per poder estar a totes les meses i a tots els col·legis, i llavors mitjançant una aplicació doncs anem introduint les dades, hem anat introduint dades de cens, dades de participació en diferents moments del dia. Ara mateix doncs, estem introduint dades de resultats finals i fotos de les actes. I tot això va en una aplicació que estem utilitzant amb el mòbil, que es centralitza i bueno, llavors tota aquesta informació doncs, forma part d'aquest recompte alternatiu. No sé si ens pots parlar una mica de les dades a nivell d'aquí de Cardedeu. Clar, jo he vist algunes meses d'aquí del centre
i la sensació que em dona pel que he vist és... Jo, més o menys el que he anat veient és Junts per Catalunya com primera força, seguida d'Esquerra, bastant igualat, Ciutadans, després la CUP com a quarta força i després el Partit Socialista, els Comuns, més o menys, i molt residual, molt marginal el Partit Popular. Això és el que he vist jo així en les meses aquestes d'aquest col·legi, però ho haurem de veure amb les dades i tot. Què passaria si el vostre recompte no coincideix amb el recompte ordinari que es fa a la... Bueno, suposo que s'hauran de fer les comprovacions pertinents i llavors veure si realment hi ha hagut alguna cosa que no ha funcionat o, bueno, a partir d'aquí veure realment què ha passat. Però en principi, vull dir, pot passar, perquè tampoc entenem que nosaltres, el nostre també és fet des de la gent i que, bueno, pot tenir un marge d'error. I deixant de banda el recompte, ja com a partit, com a CUP, com heu viscut la jornada electoral d'avui? Nervis? Clar, com a CUP no et puc parlar, vull dir, hi ha de tot, hi ha gent que ho pateix més nervis, altres que menys, però sí que... Per una banda, hi ha hagut molta participació i això és com és interessant, no? Perquè la gent està veient, doncs, que el seu vot, doncs, determinarà el futur del nostre país, cap a un sentit o cap a l'altre, a més en un context, doncs, que coneixem, de que venim de l'1 d'octubre, de repressió, de gent a la presó, etc. I la gent, doncs, això empenya a mobilitzar-se, uns cap a una banda i els altres cap a l'altra, i pel que fa, i com a CUP, pel que fa a nosaltres, més que preocupar-nos del nostre resultat concret, ens preocupa el dibuix general, és a dir, el que quedi finalment i com això es pugui gestionar. A nosaltres ens interessaria que guanyés l'independentisme, òbviament, perquè nosaltres volem construir la república i si pot ser, doncs, que la CUP, doncs, tingui un resultat digne, que seria, des de la meva perspectiva, consolidar el que vam aconseguir les anteriors. Consolidar aquest resultat, que la gent, d'alguna manera, que ens va fer confiança, doncs, cregui que hem fet bon paper i, per tant, decideixi, doncs, tornar a apostar per nosaltres. I això seria un bon final. Creus que ai, no em surt la paraula. Creus que arribareu a aquest resultat que dius? Jo peco una mica d'optimista i penso que sí. Penso que consolidarem el resultat que teníem. Inclús potser el superem, però perquè sóc un optimista, eh? No. Bueno, això està per veure, no, encara? Sí, sí, sí. Bueno, doncs moltes gràcies, et deixem que continuïs, gràcies, en aquesta jornada electoral. I bé, des d'aquí ja ens despedim perquè les meses ja estan tancades, han acabat aquest recompte de vots. No sé, Lluís... No, aquí t'estàvem escoltant atentament, d'optimista, optimista amb Luc. Ja veiem que Esquerra Republicana no es vol avançar a celebrar res, tot i que, doncs, sembla que van en cap frec a frec, i que la CUP, si consoliden, doncs per ells el paper haurien complert amb el seu propòsit. I de les teves dades de Cardedeu, d'allà de l'Ajuntament, obrim plano a una visió més global amb l'APDE, que el tenim aquí, per parlar de com va l'escrutini i les dades generals. Doncs sí, bona nit de nou. Ara ja parlem de l'11,74% escoltat, una miqueta més, ja podem parlar una miqueta, però molt poquet de dades ja reals. Parlem de que ara mateix, en aquests mateixos moments, Ciutadans és la primera força amb 123.000 vots i Junts per Catalunya és la segona força amb 119.000 vots. Els dos amb 35 escons, però la primera força al moment és Ciutadans. Esquerra Republicana està en tercer lloc amb 31 escons i 109.000 vots. Partit Socialista Català, 18 escons i gairebé 70.000 vots. Catalunya en Comú Podem, 8 escons i gairebé 34.000 vots. La CUP segueix penúltima amb 5 escons i 22.000 vots. I el PP segueix en última posició amb 3 escons. Tal com van ara mateix les coses, s'està parlant de que potser fins i tot el PPP es quedaria fora. No ho sabem de segur, però si segueixen sumant, és molt probable que els números no donguin. A més, l'única solució actual perquè Ciutadans no siguin la primera força és que Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i CUP s'ajuntessin un altre cop
per poder ser la primera força. De moment aquests són els números que tenim, no sabem què passarà. Portem poquet, portem un 11%. Portem poquet, però mirant una miqueta el que les últimes dades que us he donat, els dos últims cops, vèiem a el que és Esquerra en segona posició, vèiem a Catalunya, ai, perdó, Junts per Catalunya en primera, veiem que hi ha moviment, Ciutadans va pujant. El que seria sorprenent és que el PP es quedés fora del Parlament català. Ho anirem sabent a poc, després farem una miqueta de suma i del que surti doncs podrem mirar una miqueta, avançar-nos una miqueta els resultats i saber si es quedarà fora o tindrà algun escó al Parlament. Molt bé, merci Abde, perquè del teu pragmatisme ens movem ara a parlar amb la Xela i veure com van les xarxes, si estan bullint, com deies abans, si t'estan donant feina i com reacciona la gent amb aquests primers resultats, amb aquest escrutini? Jo crec que la gent està molt expectant, no és que hi hagi una excessiva activitat a Twitter. Suposo que també els apoderats estan, evidentment, amb quatre ulls en tot el que està passant a les meses, per tant, tenim poca informació en aquest moment directe. De tota manera, sabeu que també les xarxes és un espai per crear memes i per crear tota mena de situacions. Us he seleccionat uns quants tuits que van més enllà de Cardedeu perquè puguem tenir una mica de visió de què pensa o què diu la gent. El primer és un retuit de la Núria Piques on la seva filla li diu mama, demà ens pagaran. Suposo que aquesta pobra criatura, bueno, no sé per què dic filla, devia quedar una mica traumatitzada per l'1 d'octubre. Després també us he seleccionat dos tuits d'una usuària que ha denunciat irregularitats de Ciudadanos a Palafrugell i al Masnou. Sabem que, tal com comentàveu, hi ha hagut molta por de tupinada i que corre molt ràpid per la xarxa, que si un president de mesa té uns sobres ja preparats per posar allà sota, en fi, que és veritat o no és veritat, que és per fer córrer un bulo, que és per posar la gent nerviosa, no ho sabem. Després us he seleccionat també un altre tuit del diari de la República italià, que diu que segons, bé, tot i que la captura de pantalla posa que fa 5 minuts, fa més de 5 minuts que l'he seleccionat, per tant, deu fer potser 25 minuts o així, que deia que a nivell de les primeres dades semblava que l'independentisme tindria majoria. El que vull destacar amb aquest tuit és que realment el poder de les xarxes fa que tot el que es pugui dir puguem saber directament què està passant, com estan opinant mitjans de premsa tradicionals o que tenen les seves versions digitals per referir-se al tema de Catalunya, que ha estat, evidentment, amb moltes piulades, molts de memes i molts de tots. No sé si normalment, a mi m'agrada seguir l'Albert Cuesta per saber què passa, però com que avui tenim l'Albert a baix i l'última piulada que ens ha fet era en referència que participaria, n'he seleccionat dos de molt diferents. Un és el Modernet de merda, és un hipster de no sé on, suposo que deu ser de Barcelona, que ens explica que hi ha hagut una senyora que ha sortit de la perruqueria amb les metges a mig fer per visitar el seu queridito Albertito Rivera, i perdoneu que l'esmenti així, sabeu que no és del meu gust aquest senyor. I per acabar, un altre conte que també trobo que normalment tots els catalans, bàsicament els futboleros, es refereixen a ell quan necessiten que el Barça guanyi, és el nostre senyor. I el nostre senyor ha dit una cosa que és ben veritat, sabeu que el nostre senyor parla en català antic, i diu, l'enquesta vera és la del judici final. I tots els seus súbdits han seguit el responent dient-li anem, anem. De moment, això és tot. Per la propera connexió us prepararé un meme del nostre, no sé si puc dir president o no, els presidents de la Generalitat de Catalunya, encara que deixin de ser-ho, sempre són presidents. Per tant, us prepararé algun mem d'en Puigdemont, que és molt catxondo quan es porta ell a les seves xarxes i realment que ha fet alguns punts molt punyents. Lluís, passem la connexió cap a baix, si et sembla, i anem avançant amb el recompte i amb l'emoció d'aquesta nit, que sembla que el recompte tirarà per llarg. Jo, dos apunts. Una, jo no tinc cabell per fer-me metges i no sortiria corrents mai
amb les metges a mig fer per anar a votar, m'esperaria. No, no, no era per anar a votar, ah, era per anar a veure l'Albertito com votava l'Alberto, era per ir a veure su ídolo. Sí. D'altra banda, jo només espero que a mi no em facin cap meme aquesta nit amb les cares que dec posar i amb el saltiró que li he fet a l'Oliver. I l'últim de tot, bueno, que això, que seguim en contacte, tema xarxes i tal, nosaltres tornem aquí. Molt bé, Lluís, fins després, doncs. Fins ara, Xela. D'acord. Doncs ara podem seguir fent tertúlia. El que podríem parlar és, hem vist parlar Luc Lucchetti sobre el recompte alternatiu i podem parlar sobre això. Si hem vist moltes coses, si voleu 30 segons per fer un apunt cadascú, i si no, ja obrim... Endavant. Sí, respecte del recompte que fa la CUP, és el que fa tots els partits polítics. O sigui, tenen les actes de cada una de les actes, de les meses, fan un recompte i fan un control perquè els seus representants acumulen les dades, perquè els seus representants que estan a la Junta Electoral Provincial corroborin els resultats que acumula la Junta Provincial amb els que tenen ells per cada un dels partits. Per tant, fins aquí és tot normal. En relació al Juclo que t'hi ha comentat, els resultats de la CUP. Home, totes les enquestes estan donant reiteradament com a tendència, i sembla que els primers resultats amb percentatges molt baixos i poc significatius, però que també confirmen, que podrien haver-hi tres perdedors en aquestes eleccions. Estaríem parlant d'un perdedor que seria el PP, els motius cadascú que interpreti els seus, diguem, però... Claríssimament, el PP ha optat per fer una política de guanyar vots a la resta d'Espanya a costa de Catalunya. O sigui, d'un discurs absolutament de manca de respecte a la realitat i a les institucions de Catalunya. Per tant, i no hi ha que deixar de banda que el PP ha tingut els casos de la Gürtel, de corrupció absolutament... determinant-lo com una organització criminal, diguem, i alguna, tinc l'esperança que alguna influència hagi tingut això en els electors, en tot cas, això sí que és clarament la meva opinió. Un segon perdedor seria l'altre extrem, és a dir, els dos extrems, els dos partits que han plantat posicions més extremes, que és el PP, i per l'altra banda està la CUP. La CUP estaríem parlant de que passaria d'11 a 5, o sigui, en aquests, per tant, el Hug Lucchetti deia que estaria molt content de mantenir els resultats. Efectivament, perquè estem parlant de que si el PP menys, o sigui, li quedaria menys de la meitat dels seus electors, la CUP estaria perdent la meitat dels seus electors. És a dir, la seva aposta per la República amb una posició unilateral i amb un programa de manteniment del programa unilateral després de l'experiència de l'1 d'octubre i de la declaració de la República, amb les conseqüències econòmiques i de sortida d'Europa i de tot això, mantenir aquest programa, cosa que no han fet els altres dos, l'esclou a la marginalitat, com el PP. Per tant, els dos extrems. I el tercer perdedor, probablement per una raó diferent, seria els comuns. És a dir, són els que menys clars de tots han estat en aquestes eleccions. La seva ambivalència i no claredat al respecte de si podien inclinar-se cap a una banda o cap a l'altra, clarament els electors l'han penalitzat. I, per tant, estaríem pensant que estaríem baixant de 11 diputats que es podien situar entorn als 7-8 diputats. Per tant, els extrems i els que menys... O sigui, els que més s'han definit radicalment i els que menys ho han fet en el mig. Per tant, jo crec que hi ha hagut una certa tendència al vot útil en aquestes eleccions. Vull dir, una tendència a que, donat que hi havia un doble empat entre Junts per Catalunya i Esquerra per una banda, a meitat de la campanya, i entre Ciutadans i el PSC, la gent s'ha bolcat a intentar desfer aquests doble empats a cada un de les bandes. Jo no sé si el Benjamí ens podria dir... O sigui, legalment té alguna utilitat o es pot fer alguna cosa amb aquest recompte alternatiu? Vull dir, si se n'adonen que fent un recompte alternatiu de la mesa, com estan fent els grups d'ANC, Esquerra i tal, els dona un resultat diferent al que els ha sortit el propi president de la mesa i els que han comptat els vots, hi ha algun recurs legal, hi ha alguna forma de... Pots arribar a impugnar una mesa. Pots arribar a impugnar directament els resultats d'una mesa, amb el que s'hauria de recomptar altra vegada. Els vots van amb una bossa, s'envien cap allà, precisament per si hi ha alguna impugnació.
d'aquí cap amunt. Em sembla que va ser Àustria, no fa massa anys, va tenir que repetir unes eleccions senceres. Depèn de la incidència o depèn del resultat. El límit és el cielo. Però aquí estem parlant de dues... Jo crec que estem parlant de dues coses diferents. Una, estem parlant de... impugnar els resultats d'una mesa perquè un interventor apoderat ha observat alguna irregularitat, tipus algú posant vots que no tocaven i tal, i l'altre, que és el propòsit d'aquests recomptes alternatius, és que a l'acte de la mesa que totes les persones que hi ha allà han acceptat, s'ha comptabilitzat correctament amb el còmput total de vots. Crec que una mica és la... És que jo crec que el que estem dient és que el que està fent la CUP, el que està fent la CUP, està perfectament previst en la legislació, és a dir... Tots els partits polítics participen i se'ls dona un espai amb interventors i apoderats per tenir un ple coneixement i participar en l'escrutini d'una taula. Com deia en Francesc, tothom que hagi participat en un recompte d'una mesa li sembla impossible que allò es pugui alterar. I quan es parla d'impugnar, sempre es parla d'impugnar un vot, o sigui, un vot per alguna raó, i deia, no, és que... en un partit, això que dèiem abans, apareixen, que tatxen una llista, cosa que passa molt a les municipals. En una llista electoral tatxen un nom o tatxen dos noms perquè no els hi cauen bé. Tu què fas amb aquell vot? Si tu vols que ho decideixi la Junta Electoral, el vot aquell s'impugna. Si tu no l'impugnes, no es conserva aquell vot. I si no es conserva aquell vot, no pot ser objecte d'una revisió per part de la Junta Electoral. Això forma part de la legislació. El que està fent la CUP està perfectament previst per la legislació. O sigui, està fent el recompte que fan tots els partits polítics per fer aquest control extern. La sensació que em dóna és que esteu com tots d'acord en que és quasi perdre el temps, no? Vull dir, perquè... El que deies, no? No, és molt necessari, és absolutament necessari. És un relat polític. Que la ciutadania, a través dels partits polítics, pugui fiscalitzar les operacions de l'administració pública, a mi em sembla saníssim. Vull dir, és que és el que ha de ser. I si això no es pogués fer, llavors és quan començaríem, tindríem tot el dret a sospitar que l'administració està prenent el pèl. No trobarem un resultat diferent del que... No. De fet, els resultats... No, i que no té cap autoritat. El resultat que pugui aportar un partit pel seu compte no pot competir amb el conjunt del resultat de tots uns funcionaris i tota una administració electoral que ha estat revisat per la resta de clàssics. El resultat final de la mesa, el que els partits, al cap i al fi, cada apoderat de cada partit s'emporta i envia a federació, és exactament el mateix, perquè és una fotocòpia, és una còpia... És paper autocopiant, de fet. I és que ara els demanen que facin una fotografia amb el mòbil i que l'enviïn. És que fins i tot l'administració pública, o sigui, l'administració electoral, per impervalidar els resultats, està demanant que s'enviï una foto de l'acte. O sigui, a part de la còpia física que arribi, arribi una còpia digital. És el mateix document. Exacte. L'autor del document que està gestionant la CUP és el president de cada taula. Perdona una pregunta, perquè és desconeixença pura. Aquest procés que aquí, la traçabilitat, és el que diem, és que al final és absoluta, és que és molt difícil. Com es fa a l'estranger? És a dir, tu vas a votar un consulat allà, qui se n'assegura que després els vots te'ls envien cap aquí, no? S'assumen? Com funciona? A veure, hi ha dos mecanismes. Quan tu estàs a l'estranger... Jo he viscut a l'estranger 6 anys, a Brussel·les. I, per tant, què fas quan estàs a Brussel·les, diguem, no? Tu pots fer dues coses, o sigui, empadronar-te allà on vius, al registre del consulat més proper o de l'ambaixada més propera, o mantenir el teu empadronament al teu poble. Si tu t'empadrones en el teu poble i no canvies aquest empadronament, la teva solució per votar és el correu, el vot per correu, fer servir el vot per correu. Llavors, la dificultat de la gent que està a l'estranger és que ens arribi la documentació del vot per correu a temps. Jo el que us demanaria... Més endavant del programa tenim tot un bloc i hem preparat un reportatge per parlar del tema. Si ens esperem, així queda més rodó, més bonic, i tindrà més fonament amb les imatges i el suport que hem creat. Doncs en relació a la legitimació o deslegitimació dels resultats, què és el que jo penso que està succeint? O sigui, la veritable raó per la qual els partits independentistes i l'ANC diu que està fent un recompte paral·lel, és perquè va fer un 1 d'octubre. O sigui, volen legitimar o comparar la legitimitat o no legitimitat del resultat d'aquestes eleccions en relació a l'1 d'octubre. I
per aquesta raó volen introduir un recompte paral·lel per, si no dona el resultat que ells esperen, deslegitimar-lo, dir no, no, i posar-lo en qüestió. Llavors, carregar-se de raons amb documentació de cadascun de les meses per poder dir no, no, no és bo. És a dir, imaginem-nos que surt una, ara dic una exageració, eh? Que el bloc, diguem, dels partits constitucionalistes, claríssim, hi ha 5 diputats més, que hi ha una majoria absoluta, que pot donar una majoria absoluta per al bando constitucional. Què dirà la CUP, Junts per Catalunya i Esquerra? Tongo, tupinada, això no val, és el 155. No sé si m'explico. I al revés. El que passa és que la banda constitucional, els partits constitucionals, no poden posar en qüestió el sistema, perquè són ells els que el posen en pràctica, o sigui, i que l'articula i la llei que el legitima. Per tant, jo crec que aquest relat per part dels partits, que, com la CUP, que no només ha dit que és partidària de seguir fent la República, de seguir-la fent unilateralment, de que si es constitueix un Parlament que té una majoria que és molt diferent a la que hi havia en l'anterior Parlament, el que s'ha de fer és no assistir, deslegitimar-lo i boicotejar-lo. I, per tant, és una posició política enfront a un resultat electoral. Per tant, jo crec que forma part de la política, però no de la legislació electoral. Si em permeteu, tenim un polític que ens està esperant, a la que és casa seva, i és l'Enric Oliver, que, si no m'equivoco, està amb la Núria. Bona nit, Núria, una altra vegada. Lluís, endavant. Doncs sí, mira, aquí l'Ajuntament ja estan tancant, les meses estan acabant de recomptar els vots. De fet, crec que totes les meses han acabat de recomptar i ens hem trobat aquí amb l'alcalde de Cardedeu, l'Enric Oliver. Bona nit, Enric. Hola, molt bona nit. Com esteu? Com heu viscut, bueno, o com has viscut tu el dia d'avui, la jornada d'avui? Bé, d'una manera una mica estranya, no? Perquè el fet de ser un dia laborable comportava que d'alguna manera estàvem treballant, però alhora hi havia aquí un garruix i moltes activitats. Vull dir, havíem d'anar a voltar per les escoles. Realment era un dia molt estrany, no era un diumenge habitual de comptes electoral, i bueno, hem viscut com el dia que ha estat, interessant fins al final, segurament. També abans, al començament del programa, han comentat una mica les xarxes socials, t'han estat espiant, han trobat un tuit teu saltant d'alegria, no sé si ens pots explicar una mica. Bé, de fet hi ha hagut algú que me l'ha reviolat dient aquesta és l'actitud, no? Perquè jo crec que feia falta també en algun moment doncs, fer-me una mica de gràcia d'aquest fet, i vaja, cosa de les meves filles que tenen algun programa en el telèfon mòbil que hi han fet un gif fent una mica el tonto, però vaja, també crec que toquen aquests dies. No sé si en el teu cas has estat apoderat en algun dels col·legis electorals o has anat voltant, i ens pots explicar una mica l'ambient de Cardedeu durant el dia d'avui? Bueno, tenia acreditació d'apoderat per poder-hi estar, perquè no hi hagués cap problema, però com que he estat a tot arreu una mica voltant per tots els col·legis, amb total normalitat, entenc molta participació, diferències horàries, molta gent a primera hora al dematí, entenc que volent segurament aprofitar la jornada anant a treballar, i unes dinàmiques especials, però vaja, la gent molt compromesa, molta gent participant, crec que això és importantíssim, i hem d'estar molt contents que hi hagi hagut molta participació, i cap problema a Cardedeu, ni cap inconvenient a cap mesa, tota la jornada molt tranquil·la, sense cap inconvenient en lloc. Abans parlàvem amb el Rafael, que han estat, bueno, que esteu fent un recompte alternatiu, també com la CUP. No sé si ens pots parlar una mica d'aquest recompte. Bé, de fet, avui una de les qüestions que s'ha demostrat és que hi havia molt apoderat. En el nostre cas teníem 50 persones repartides pels col·legis, i això segurament ha fet alentir en algun moment algun procés de recompte, però sí, aquestes persones s'han dedicat durant tota la jornada a vetllar pel procediment, i ara, a darrera hora, tenir cura de les actes, dels resultats, i poder-les exportar per fer-ne un recompte particular a nivell d'Esquerra Republicana. Sí. És d'hora per parlar-ne, perquè portem un 25% d'escrutini, però no sé si canviaríeu alguna cosa a la campanya electoral veient els resultats. Bueno, nosaltres hem fet una campanya emmanillats, emmanillats. Està clar que el cap de llista està a presó, una cosa completament inaudita i que haurem de denunciar constantment, perquè no podem callar davant d'aquest desori. Esclar, la campanya ha anat una mica a remolc d'aquesta situació desgraciada, i
no sé, això ja hi haurà qui valori si la campanya ha estat encertada o desencertada, o s'hagués pogut fer d'alguna manera diferent. També ho veurem en atenció als resultats, que ara és un 25%. Jo tinc uns resultats contemplats a Cardedeu, com sabeu, que he fet una extrapolació d'unes meses determinades que no em dona el que està sortint en aquests moments. Veurem al final si farem la valoració, si la campanya ha estat positiva o no. En l'hipotètic cas que la força majoritària al Parlament sigui una força que sigui constitucionalista, que sigui contrària al vostre pensament, com podria afectar això a Cardedeu, aquí a nivell local? Bé, també serà interessant veure quin ha estat el resultat de Cardedeu, perquè nosaltres ens empodera el poble, jo sempre ho he dit, és una qüestió, ara ja ha canviat el paradigma absolutament, el govern està al carrer, està a la plaça, està a la vila, això ho ha demostrat aquests tres mesos, ha sigut claríssimament així, hi ha una onada importantíssima, la gent ja decideix prendre una mica el relleu i per tant, a nivell municipal, les decisions les seguirem prenent d'aquesta manera, participades i escoltant el poble, no pot ser d'altra manera. Que el resultat hagi estat un que ens contradigui una mica, perquè, bueno, suposo que en qualsevol cas estarà molt frec a frec, això és evident. Nosaltres som administració de l'Estat, vull dir que qui ens governa d'alguna manera és l'Estat, no la Generalitat. La Generalitat hi tenim moltes relacions, però en realitat la influència en el govern del dia a dia és molt poca en quant al resultat efectiu de govern a govern. Doncs seguirem a l'espera d'aquests resultats, vull dir, de tot l'escrutini, i ja veiem què passa, no?, en el dia d'avui. Moltes gràcies. A tu. Doncs moltes gràcies a vosaltres per seguir aquest recompte de vots, i aquí a l'Ajuntament ja ho deixem, perquè s'han acabat de recomptar totes les meses electorals. Doncs, Núria, si enganxes a l'alcalde, digue-li, que això no ho hauràs vist, que jo també he saltat aquí en directe emulant això que li han fet fer les seves filles. Gràcies. Doncs ja ha marxat, però segur que ho mirarà. M'enganxes. Gràcies, recolliu i torneu aquí amb nosaltres al plató, a Ràdio Televisió de Cardedeu. D'acord? Doncs fins ara. Fins ara. I nosaltres, dels escrutinis de l'Ajuntament i els resultats i la xerrada que teníem amb l'Enric Oliver, tenim aquí l'Abde. Bona nit altre cop, Abde. Bona nit altre cop. I la teva feina, com va? Com va l'escrutini? La meva feina, doncs, bé, va molt bé, no anem fent. Són les 10 menys 8 de la nit. Tenim el 30% escrutat ja. Ha pujat, de l'11 al 30. Ara ja és una bola de neu que cada cop es fa més gran. I ja parlem de Ciutadans, segueix al mateix lloc, primera força. Ara sí li treu 30.000 vots a Junts per Catalunya, que és la segona força, però té els mateixos escons, 34-34. Esquerra, amb 32, amb tercera força, amb gairebé 300.000 vots, no arriba, ja hi està. Partit Socialista Català amb 182.000 vots i 18 escons. Catalunya en Comú Podem, 91.000 vots i 8 escons. La CUP amb 64.000 vots i 5 escons. I el PP, que no s'ha mogut, 3 escons i 66.000 vots. De moment això és el que tenim. Una dada interessant és que hi ha molt pocs vots blancs i nuls. Parlem que si hi ha hagut 1 milió de paperetes, 6.000 han sigut en blanc i 5.000 en nul. Vull dir que el nivell de participació és alt i, a més, és un vot vàlid. Bueno, seguirem veient com van les travesses, com pugen o baixen aquells números de vots que fan guanyar algun escó o no. Fa 10 segons t'acabo de dir que Ciutadans era la primera força, doncs ara ja no. Nova actualització, noves dades, Junts per Catalunya passa a ser la primera força, 35 escons, un més que Ciutadans. Anirem veient què va succeir. Què passa? Molt bé, gràcies, Abde. Doncs nosaltres ara farem una breu pausa, 6 minutets de res, i tornem. Tornem amb una de les grans incidències de la jornada, haver votat en dia laboral i com ens ha afectat això. Fins ara. Notícia en directe. Connectem amb la Marta Cordomí, col·lecció telefònica, perquè ens expliqui una incidència
que hi ha hagut a l'Escola Mil·lenari, al Col·legi Electoral. No sé si se m'escolta o si m'escolta. Tenim algun petit problema de connexió telefònica. Ho deixem per una miqueta més endavant, quan funcioni la connexió, i tornem amb el que us havia promès. Una de les incidències més grans del dia d'avui ha estat que hem votat en dia laboral i tot el que això implica per les escoles, famílies i les criatures. Així ho hem viscut. Des de l'any 1989, que no se celebraven ni a Catalunya ni a l'Estat espanyol, unes eleccions en dia laborable. Van ser les primeres eleccions al Parlament Europeu i des de llavors totes les jornades electorals, tant autonòmiques com estatals, s'han celebrat en dia festiu. Les famílies amb fills en edat escolar són les més perjudicades per aquesta convocatòria d'eleccions. Molts punts de votació són els mateixos centres educatius i el Ministeri d'Educació ha hagut de declarar el dia 21 de desembre inhàbil a efectes escolars. Això significa que, tal com explica el Departament d'Ensenyament en una nota informativa, tots els centres educatius romandran tancats a efectes lectius i de qualsevol activitat extraescolar ordinària. Mira, sempre el primer trimestre, final de curs, és una mica atabalat, perquè es trenquen molt els ritmes, perquè hi ha moltes coses diferents a fer, perquè hi ha les festes de Nadal, hi ha concerts de Nadal, nosaltres estem aquí organitzant la Fira de la Solidaritat, que fem cada any també, hi ha els tions, hi ha moltes coses que trenquen el ritme habitual. Llavors, aquest any, a més, hi ha l'afegit que hi ha un dia entre setmana que haurem de parar i reprendre'l l'endemà. A més, l'endemà, que és només migdia, o sigui que no és ni un dia sencer. Per tant, serà com un trencament més atabalador encara de tot el que és el final d'un trimestre habitual o d'un primer trimestre habitual normalment. Els centres escolars han hagut d'adaptar els seus calendaris per incloure aquesta jornada, però també les famílies han hagut de reorganitzar-se, bé demanant festa a la feina, bé comptant amb familiars o serveis externs que es facin cura dels infants. Doncs mira, ha sigut una mica un trasbals familiar, perquè clar, tenint en compte que els pares treballem aquell dia, doncs és una qüestió de amb qui deixes la nena, què fas, en el nostre cas en concret, perquè tenim germans grans i es poden quedar amb ella, però si no, suposo que molta gent doncs estarà tirant de cangús, d'avis, i és una mica un trasbals que s'ha creat, generat. Escoles i instituts s'usen habitualment de col·legis electorals i, segons fonts governamentals, aquesta mesura facilitarà l'organització de les eleccions autonòmiques convocades per Mariano Rajoy. El govern també ha aclarit que el dia 22, divendres, els alumnes sí que hauran d'anar als centres. I doncs ara sembla que sí, que la connexió telefònica funciona. Bona nit, Marta. Ens escoltes? Sí, hola, bona nit. Et sento. Hola, bona nit. M'informaven en directe, feia uns minuts, que hi havia hagut algun problema, una incidència amb dos vots al Col·legi Electoral La Sala Mil·lenari. Ens pots explicar una mica què ha passat? Sí, bàsicament a l'última mesa que quedava per fer acabar l'escrutini, doncs desquadrava, com passa moltes vegades, desquadrava de dos vots. S'han recomptat altre cop tots els pilons dels vots emesos per dedicats a partits i no sortia, no quadrava respecte a el que és el cens. O el cens o les persones que tenien detectades que havien votat en aquesta mesa. Llavors s'ha repassat, com també és habitual, l'ordre correlatiu conforme ha apuntat la gent que ha anat venint i realment doncs, es corresponia, per tant seguien desquadrant aquests dos vots, s'ha recomptat de nou i finalment s'ha recorregut a repassar de nou els sobres que hi havia ja llançats, que estan al cantó de la mateixa mesa, i s'ha optat per recuperar, s'ha optat per entendre que dos de les sobres doncs, eren blancs o havien sigut blancs i s'havien llançat sense tenir-los en compte com a blancs o separar-los com a tal. Sí, que al final les comptes quadraven, que és el que importa, no? O sigui, número finalment... Digues. A decisió del que és el president i la mesa, doncs s'ha optat per veure que realment doncs, devien anar a parar dos vots blancs, per tant, dos sobres vuit, directament a la brossa sense considerar-los blancs abans. I en aquest moment, llavors, la mesa torna a estar tancada i s'han certificat els vots? Sí, ara la mesa doncs, ja estan apuntant l'acte d'escrutini i tancat ja el recompte. Per tant, totes les meses d'aquí del Mil·lenari ja estan recomptades. Ens fas 5 cèntims de reportera. Tens alguna dada de l'escrutini de La Sala Mil·lenari?
Alguna dada, sí, les tinc totes aquí davant, que les he pogut anar passant. A grans trets, les dues meses de corresponents al barri de la Granada, per tant, del que és la via cap amunt, però més avall de l'Avinguda Rei en Jaume, doncs guanya clarament doncs, per Catalunya i Esquerra, i en tot cas queda en tercera posició Ciutadans. I per altra banda, les quatre meses corresponents al Poble Sec, que es diferencien entre A, B i C segons els cognoms, el primer cognom de la persona, les inicials, hi ha una miqueta de tot. Hi ha meses on, per exemple, queda en primer lloc Esquerra, d'altres on queda en primer lloc Junts per Catalunya, i només una en què queda per primera posició Ciutadans. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies perquè t'has atrevit a fer-nos de reportera en directe per a Televisió de Cardedeu. Estem molt agraïts i desitjar-te des d'aquí bon Nadal, bones festes i ens veiem a la cabalgada de Reis i a totes les festes que tenim per endavant. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs gràcies per entrar en directe. Aquesta era la Marta Cordomí, que ens explicava aquesta petita incidència amb dos vots que al final la mesa ha certificat com a vots blancs i la mesa ha quedat certificada, tancada, i els vots comptats. Em feia l'Artur des d'aquí senyals, perquè ell també tenia el seu mòbil, perquè no els veieu a casa, perquè em tenen punxat a mi, però estan tots amb el mòbil acabant de mirar dades, de rebre, perquè al final, vull dir, com tots, estem expectants de saber els resultats. I l'Artur tenia resultats també de la sala mil·lenari. Sí, m'han passat l'agregació de totes les taules, el sumatori de tota l'escola mil·lenari. I breument que... Breument seria Esquerra Republicana hauria quedat en primer lloc amb 892 vots. En segon lloc hauria quedat Junts per Catalunya amb 758. En tercer lloc Ciutadans, 689. Després vindria el Partit Socialista de Catalunya amb 379. I d'aquí en avall, vull dir, perquè la resta són ja... L'Albert, que és molt educat, m'aixecava la mà així com si estiguéssim a classe, però volia fer-te un apunt. No, un apunt no està. Volia dir que els resultats oficials del conjunt de Cardedeu segueixen exactament aquest ordre que has dit. Vull dir que el Col·legi del Mil·lenari reflecteix el conjunt de Cardedeu. Esquerra amb un 27% de vots, Junts per Catalunya amb un 26, Ciutadans amb un 19, PSC amb un 11 i la resta per sota del 10. Després, amb l'APDE, acabem de recollir aquestes dades i veiem com evoluciona l'escrutini quan el tornem a tenir aquí. Acabem de veure un reportatge que havíem preparat sobre les incidències de votar en un dia laboral. Tenim pares a la sala, orgullosos, pares de dues nenes. Què hem hagut de fer avui amb les nenes, Benjamí? Tirar de veïns. Quan dèiem cangurs, avis, no, tirar de veïns. Bé, al final és tires de la xarxa que tens família, amistats, el que bonament pots. Com heu solventat la resta? Jo particularment, que treballo a Barcelona, he fet un dia de teletreball. Al matí he jugat a la meva dona, que ella estava baixa perquè tenia una altra nena petita també, i bé, anar manegant. A mi és un tema que em sorprèn molt que no s'hagi pogut solucionar. Em sorprèn molt. No em serveix com a excusa que a les escoles s'hi van a votar. Escolta, hi ha molts altres locals. No es pot paralitzar d'aquesta manera al final un col·lectiu que és el de pares que tenen fills que han de treballar. És que és un tema que em xoca molt, francament. El que acaba patint una altra vegada és l'escola, l'educació i els nens, que estan perdent un dia que s'ha de recuperar demà. Tots sabem que no, perquè l'últim dia de la setmana abans de Nadal és el dia de la merendola, l'amigo invisible i passar-s'ho bé a classe. Hi havia moltes festes, hi havia moltes coses preparades avui. Parlo sobretot dels nens petits. A les universitats s'ha treballat normalment, tot i que molts alumnes es queixaven. I jo, al final, soc professor universitari i alguns alumnes allà se'n queixaven i dic, escolteu, home, aquest any, amb la broma, hem perdut un terç de les classes, pràcticament. Si em permets dir, efectivament, en aquests darrers dos mesos s'ha parat l'educació a Catalunya tres o quatre vegades per aturades a país. És a dir, hi ha hagut qui ha volgut per al país, diguem, i que ha començat per les escoles. I, per tant, si hem de calcular el nombre de vegades per al qual s'ha aturat el país, el sistema educatiu en relació al benefici... En tot cas, unes eleccions com aquestes a Catalunya, jo crec que és un bon motiu perquè
el que s'ha fet, al meu entendre, en convocar les eleccions en un dia laborable, és fent el càlcul de que fent-el laborable participaria més gent. Quin és aquest raonament? Primer, la gent que treballa, quan se li donen 4 hores remunerades i lliures, que si no va a treballar les cobra igual, a canvi d'anar una horeta a votar, li queden 3 de lliures. Per tant, hi ha gent que habitualment no vota, que és treballadora, que si li poses gratis i a sobre no va a treballar, aquell dia vota. Per tant... Aquesta és una altra, perdona, eh? No. 4 hores per votar... No, no, mira, és la legislació... Parlem, és la previsió de la legislació. Termes legals. Benjamí, què ens toca per Estatut de Treballadors o laboralment? Uf, per un, això no? Això al final... Primer, no sóc laboralista, això seria l'Ernest, que és company de despatx. O Ernest, si ens pots explicar... No. Francesc. Ai, Francesc, perdona. Si algú té clar quines són els punts que ens toquen per dret laboral... Sí, en principi, els treballadors, quan tenen una jornada electoral, tenen 4 hores per legislació electoral lliures per anar a votar. Què és el que passa? Que la legislació no sempre s'aplica. Qui és a totes les empreses per igual? Quins són els treballadors que més pateixen el que no s'apliqui, tot i que hi ha hagut un paper dels sindicats, comentaris dels sindicats de treballadors, tant de comissions d'UGT que han estat fent feina aquest dia per intentar informar i intentar normalitzar la situació, però quins són els que més no participen? Els autònoms, perquè són treballadors per compte propi i el dia que deixen de treballar no cobren, per entendre'ns, si són els que més pateixen. Jo soc autònom, m'he posat a treballar la mateixa hora de sempre i se m'ha caigut l'ordinador i he anat a votar i m'he tornat a posar a treballar. Efectivament. O sigui, els autònoms sempre, diguem, però perquè tens aquesta voluntat de participar. Però hi ha gent que habitualment, 1 milió de votants a Catalunya que no hi participaven, que si són autònoms, diguem, han seguit sense anar a participar, per entendre'ns. En canvi, si ets treballador i tens aquesta llibertat perquè l'Estatut i la legislació t'ho permet, hi vas. I l'altre tema ha sigut el tema de les escoles. O sigui, s'ha aturat obligant a la gent a tenir cura dels seus fills, per la mateixa raó que s'aturaven les aturades a país, s'aturaven les escoles, provoca que la gent no pugui anar a treballar, o sigui, que tingui dificultats per anar a treballar i, per tant, que hagi de quedar-se en el seu poble, que és allà on té el col·legi electoral. Per tant, la decisió d'aturar les escoles i de donar en dia laborable són 2 incentius perquè la gent acabi anar votant. És a dir, que si hi ha 10 punts de participació addicionals, una part d'aquests 10 punts pot ser atribuït a la jornada laboral. I l'altre punt, claríssim, és que el 1 milió de persones que habitualment no votava eren les persones que sentien les eleccions catalans com menys pròpies, per entendre'ns, o menys rellevants, o que no li tocaven. Aquests, diguem, són els menys independentistes, per entendre'ns, o més nacionalistes, o que tenen un sentiment catalanista més fort. Per tant, si s'incentiva la participació, aquests 10 punts podrien afectar el còmput global o no, en funció de que si aquest pronòstic es confirma. Llavors, plantegem. Un dels motius és per augmentar la participació, fins a 10 punts. Però, vull dir, com arriba el govern central, que, vull dir, s'omple la boca, com qui diu, de que hem de cuidar els autònoms, de que econòmicament estem anant a pitjor, i ens posem unes eleccions en un dia laboral, no sé, econòmicament, avui haurà estat un desgavell molt important. És un desgavell. Al final, jo també soc, com el cas d'Albert, autònom, he fet més o menys el mateix, he decidit treballar de casa, és veritat que soc autònom també en relació de dependència amb una altra empresa, però tinc certa llibertat. Però, clar, imagina't, per exemple, les cadenes de muntatge, que van superplanificades, no? Que tenen horaris a la indústria, sobretot, de 8 hores i que el pitjor que poden fer és parar màquines, perquè després se'ls hi para tot. Clar, és que és molt, molt complicat. I després, insisteixo, és que has deixat una part molt gran de la classe treballadora que ha hagut de demanar vacances o el que sigui. No. I cuidado, tots els que treballem en empreses, de serveis, que aquest és sobretot un país de serveis, sabem que aquesta és una setmana rabiosament dura a nivell de feina. Amb la qual cosa les empreses ho han patit.
encara més, perquè t'agafa en una època doncs, que la feina és més baixa, però jo al final, i crec que vos, si us ho preguntaria a vosaltres, però tot el meu entorn, quan parles amb ells, és, ostres, estic de corcoll, no? Aquests últims mesos de desembre són duríssims, per tant, escolta'm... Jo em sumo amb tu, tancar l'any sempre és un follon ben gros. L'Albert m'aixecava la mà també per... No, jo, aviam, aquí estem sent molt pragmàtics perquè ens heu demanat que siguem, diguéssim... Volem objectivitat, objectius, però pots parlar amb el però cor. Dir que hi ha una, a mi hi ha una cosa que em deprimeix molt en relació amb el que ha dit l'Artur, que és la quantitat de gent... O sigui, quin país tenim a partir de demà sabent que una part de la gent només ha anat a votar perquè tenia 3 hores de feina, perquè tenia 3 hores pagades de sense treballar. No he dit això, jo. Bueno, no Bueno, però del que has dit es pot deduir que hi ha una part de la gent que no votava i que normalment no votava perquè preferia dedicar els diumenges a la platja o a la muntanya o a fer cerveses, i com que aquesta vegada es podia permetre cobrar sense ocupar totes les hores que li pagava l'empresa amb això, amb la votació, a mi em sembla molt egoista. A mi em deprimeix aquest país. També parlarem al cor, et sembla? Digues, ella ha parlat amb el cor, també parlarem al cor. A veure, si es caracteritza una cosa aquesta campanya és que és una campanya que s'ha fet sobre les emocions. És a dir, molt emocional i molt crispada. I hi ha responsables, o sigui, hi ha partits polítics que han treballat la confrontació i la crispació perquè consideraven que tenien un rèdit electoral i potser els hi sortit bé, si ha sortit bé o els hi ha sortit malament. Per exemple, el PP ha treballat a potenciar la crispació i la confrontació i li surt malament. A Ciutadans, aquesta confrontació i aquesta crispació li està donant un rèdit electoral. I per l'altra banda, igual. O sigui, Junts per Catalunya i Esquerra han treballat la crispació sobre la base del victimisme de presos, per entendre'ns, com a estratègia, diguem, no? I uns ho han fet, són els aporellos i super... els més, a veure qui era més fort defensant Espanya, per entendre'ns, i altres a veure qui era més dramàtic defensant els presos. Per tant, i al mig la gent ha viscut tota aquesta campanya amb una extrema emotivitat. I això ha crispat a uns i als altres, i jo crec, sincerament, que hi ha una part d'aquest milió de vots que no havien anat a votar mai, que la crispació dels dos pols, o sigui, aquesta campanya de la crispació i de la polarització emocional, els ha emprenyat. O sigui, hi ha gent que per passejar per Cardedeu, i jo m'hi he trobat, que diu, estic fins als nassos de veure tot Cardedeu de groc. I ha anat a votar perquè l'emprenya. Hi ha gent que votarà més independentista que mai perquè considera que és més irregular que mai perquè hi ha hagut uns presos que estan detinguts a la presó i amb famílies a casa que estan sense ells per Nadal. I, per tant, tot aquest relat que s'ha afegit que no hi havia existit mai en una campanya electoral, jo crec que ha contribuït, i molt, a que hi hagi més participació, i jo crec que és molt més relevant aquestes raons i la influència de les xarxes que l'han accentuat, l'emotivitat, i l'han portat fins al teu mòbil, i la vius amb una intensitat que tothom té WhatsApps i Twitters i tal, i estàs constantment amb una informació quotidiana, intensa, que poques vegades s'havia viscut amb tanta intensitat, i jo crec que també això ha influït en la participació. Abans d'acabar el bloc, a més, la pregunta te la volia dirigir tu, no sé si me la podràs respondre. Tots hem vist com Puigdemont ha delegat el seu vot i hem vist una noia fantàstica que ha votat per Puigdemont. No sé si des de la presó un pot exercir el seu dret a vot. No. I, sí, o sigui, entenem que Junqueras haurà votat des de la presó. Val, doncs era un dubte que tenia i et deixo continuar. No, era puntualitzar que han dit que aquesta campanya s'ha viscut molt des de l'emoció... No, aquesta no, totes. Hi ha 4 tipus de discursos, per dir-ho d'una manera. O quan tu fas un speech, quan tu parles, hi ha 4 possibilitats. Que el facis per divertir, que el facis per entretenir, diguem-ne, que el facis per informar, que el facis per convèncer o que el facis per moure, per provocar un moviment. I això, diguem-ne, s'ensenya a primer de política, no de polítiques, quan tu aprens a parlar en públic, per dir-ho d'una manera,
El teu discurs busca una d'aquestes quatre finalitats o alguna d'elles combinada. El que et mou, el que provoca o el que busca provocar és que tu et moguis, es juga des d'aquí, des de les emocions, sempre. Per tant, quan tu vols que la gent vagi a votar, que en el fons el que estàs fent és un discurs de mou-te, fes alguna cosa, el jugues des de les emocions. I no aquestes, totes les eleccions. Que evidentment aquestes eleccions han estat especialment crispades, sí. Que s'ha jugat des dels dos costats a polaritzar el vot, i no aquestes, aquestes i les anteriors. Cada cop la societat ho veus i es... ha anat buscant els extrems, ha anat buscant els costats. Al final tenim els dos blocs, els independentistes i els constitucionalistes o els unionistes. Això fa quatre eleccions no existia. Tenies diverses... Sí que és veritat que hi havia els partits més nacionalistes, més socials, però aquests dos blocs inamovibles i solidificats és d'aquestes i de les anteriors. Mai en cap elecció s'havia parlat tan poc de programa. És a dir, excepte Ciutadans. I per mi aquí radica el seu èxit. I mai, o sigui, hi ha dos eixos que organitzen principalment la vida política a Catalunya. L'eix esquerra-dreta i l'eix nacionalisme espanyol, diguem, o nacionalisme català. I llavors, la potència de l'eix nacional respecte a altres eleccions s'ha multiplicat. I hi ha gent que està dient voto Ciutadans, encara que siguin de dretes, perquè són els que tinc la impressió que podran garantir millor que la confrontació contra la independència. I gent que et respon literalment això. I al revés. De l'altra banda, hi havia arguments que s'exposaven des d'Esquerra Republicana amb un discurs d'esquerra, que jo no l'he trobat en aquestes eleccions. No he fet aquest discurs de l'esquerra. Se'ns ha quedat tallat. No sé si volies desenvolupar, has començat, excepte Ciutadans. Si pots fer breument... Amb això no és una elogi. Crec que, en tot cas, seria una elogi que crec que han encertat molt bé el missatge que tenen que comunicar. Però jo penso que han fet joc brut, perquè segueixo amb la meva teoria que gran part d'aquest increment ha vingut per la por econòmica de la gent. I aquest discurs l'ha guanyat Ciutadans. Ciutadans ha estat llançant una sèrie de missatges sobre la fragilitat de l'economia catalana per culpa del procés, com si no fos culpa tot el que ells fan, perquè, atenció, clar, que aquí et vinguin 10.000 policies, causin 1.000 ferits, clar, això va ser un xoc emocional per la gent tan gran que va tenir una afectació al consum terrible. Dius, i això de qui és culpa? És culpa dels independentistes, com intentaven dir, no?, tot el tema de la caiguda del consum. I jo crec que Ciutadans ha sabut copsar aquest discurs de la por de que, cuidado, que tornarem a moments de crisi, que està caient el consum, que està pujant el paro, que estan baixant les inversions, i molta gent s'ha espantat. Jo, agafant, perquè crec molt en la teva idea, sense especificar, jo ara mateix amb Ciutadans i tal, estic molt d'acord en que la narrativa que projecten els partits polítics i fan arribar al seu electorat és en gran part el que fa que ens aixequem del sofà de casa i anem a posar el vot en el seu nom. I per veure si aquestes narratives estan fent efecte, tenim aquí amb nosaltres una altra vegada l'Abde. Jo ja m'espero que hagi incrementat molt el recompte de vots, que anem per més del 50%. Doncs sí, anem per molt més del 50%. No, bé, tampoc per molt més, però anem pel 70%, gairebé pel 71%. 71%, ara que són quasi les 10:27. Més o menys, si fa no fa, 71% escrutat. Segueixen els números més o menys iguals. Hem fet un gràfic, ara sí, sí que el tenim. Segueixen els números, ja et dic, més o menys iguals. Ciutadans el tenim amb 35 escons. Té gairebé ja, li falten 300.000 vots per fer el milió de votants. Tenim a Junts per Catalunya amb 34, Esquerra Republicana i Catalunya Sí que es Pot amb 32. 18 el Partit Socialista Català, 8 a Catalunya en Comú Podem i 4 i 4 PP i la CUP. El pas que anem sí que sembla que el PP es quedarà fora. Encara falta
30% de l'escrutini, però al pas que anem, ho sembla. Rècord de participació. De moment s'han comptabilitzat 3.224.000 vots, el 81,9%... Ui, ara la llengua ja... El 81,93% del cens electoral ha anat a votar. I el que dèiem abans, vots en blanc i nuls, a compte gota, 0,45% i 0,37% corresponentment. Bueno, jo el que em quedo és les enquestes que teníem que donaven a Junts per Catalunya bastant més avall de la pugna. No han funcionat gaire. El conflicte estarà en que Ciutadans acabi sent la llista més votada, però puguin fer majoria absoluta els partits independentistes. Anirem veient. Anirem veient. Si et sembla, us he vist parlar sobre Cardedeu, si et sembla ja donem dades, perquè tenim el 91% escrutat de Cardedeu ja oficialment. Endavant. Donem quatre dades. Esquerra Republicana ha guanyat, bueno, és la major força que hi ha aquí a Cardedeu. Té uns 2.700 vots, 2.800 vots aproximadament. La segona força és Junts per Catalunya, amb 2.600 vots. I la segueixen Ciutadans amb 1.900, Partit Socialista Català amb 1.100 vots, la CUP amb 700 i ja després la segueixen Catalunya en Comú, PP, PACMA, bueno, i altres partits que no arriben als 100 vots. A mencionar, després ho podem parlar amb els nostres tertulians d'avui, el curiós que és que Ciutadans, una força política que no té representació a l'Ajuntament de Cardedeu, estigui col·locada ara mateix com a tercera força política aquí a Cardedeu. Sí, amb gairebé un 19%, vull dir que és bastant... D'un 0 a un 19 és molt. Un fenomen estudiat. Després ho parlarem també amb els nostres tertulians. Tu no tens fills, que ens coneixem. No en tinc cap. Llavors, l'únic que hauràs fet és... Has anat a treballar? He anat a treballar, sí. Has agafat les 4 hores per votar? No, com que jo només faig mitja jornada, no m'han donat l'opció d'agafar aquestes 4 hores, sinó que he hagut d'anar a treballar a les 8 del matí i al sortir a les 12 he anat a votar. Doncs, com tu, milers de persones, i agafant el que deia abans el Benjamí, les emocions venen d'aquí. I on posa tothom últimament les seves emocions, siguin crispades o no? Directament sobre les xarxes. Per parlar de xarxes, tenim a la Xela, que està a la redacció, i ens aportarà unes quantes dades, tuits, Instagrams, de com ha viscut les famílies, els nens, la canalla, els autònoms, aquesta jornada electoral en dia laborable. Gràcies, Lluís, per donar-me pas. La veritat és que jo crec que les xarxes també estan canviant molt, perquè molta cosa es mou per WhatsApp, cosa que a nivell, diguem-ne, d'analítica general no podem veure, perquè si no ets part d'un grup o dels contactes d'aquella persona no pots saber. Tots sabem que el WhatsApp aquests dies ens bull i som part de grups que ens van retroalimentant amb la mateixa informació i després, com que per l'1 d'octubre molts van pensar que el Telegram era molt més segur, doncs rebem altre cop la mateixa informació per aquella via. Jo vull dir, en respecte al fet de votar en laborable, jo també sóc autònoma i crec que, bé, els autònoms ja ho sabem que si no hem treballat de 8 a 10 del matí ho farem de 8 a 10 del vespre, avui no, però afegirem les hores d'on sigui. De manera que, bé, com que també sabem que a Catalunya la proporció d'autònoms i de pimes és impressionant, segurament unes eleccions en les mateixes condicions en una altra zona d'Europa, diguem-ne, o de l'estat espanyol, hagués tingut una repercussió diferent en quant a l'assistència de persones a votar si tenen o no aquestes 4 hores gratuïtes. Abans us he comentat que el president Puigdemont és molt actiu a les xarxes socials, realment se li nota molt que és ell mateix el que gestiona les seves xarxes. Sabeu que moltes personalitats el que fan és contractar un community manager, una paraula odiosa, però bueno, una persona que bàsicament s'encarrega de parlar per nom del personatge que té el compte. En el cas d'en Puigdemont, segurament ara, perquè està a Brussel·les i està obligat a seguir tota l'actualitat a través de xarxes i a través de continguts online, però ja en la seva època d'alcalde de Girona ja era un tuitaire empedernit. Hem seleccionat 3 dels seus memes del seu compte d'Instagram, de les Instagram Stories,
Us aconsello que el seguiu, no si sou Junts per Catalunya o no, sinó per veure ell com interpreta els fets que passen i com és capaç amb una imatge i un parell d'etiquetes d'explicar el que està passant. La primera imatge és una imatge d'en Jordi Calvís, un dissenyador de les Terres de Ponent, que ja es va utilitzar el 9N, el típic soc català, tinc un vot i no em fa por d'utilitzar-lo. El segon és una notícia que ha sortit avui en relació a que bé, hi haurà certament o hi ha ganes de que hi hagin imputacions en referència a les organitzacions de la Diada des de l'any 2012. No comentaré el que penso perquè em sembla horrorós. I el tercer, bé, ho he comentat igualment, el tercer fa referència a l'imam de Ripoll i a la informació que suposadament es tenia o no es tenia. Després passarem també una altra imatge de l'Instagram d'una usuària de Cardedeu, com hi surten els llaços grocs que s'han anat posant a molts llocs del nostre vila. És cert que jo crec que totes les campanyes tenen una part emocional, però aquesta campanya jo crec que té una part emocional exponencialment incrementada. I la prova és que mai s'havia superat amb signes externs al que pogués ser els cartells electorals amb més publicitat o més diem-ne, campanya extra feta pels propis militants. Jo crec que possiblement el que aquestes, des de l'1 d'octubre, el que experimentarem és que la gent, de forma molt més oberta, està dient què pensa i què vota, i potser això també és un exercici democràtic molt bo. Tinc una pregunta per l'Albert i també per en Francesc. Segur que sou linkedinians empadernits. Què opineu de com està el tema LinkedIn? Sabeu que és una xarxa professional que molts dels usuaris es volen autocensurar i la primera cosa que fan quan comentes un tema polític és això és una xarxa professional, no s'hauria de parlar de política. Acabem amb tres Instagram stories del hashtag Cardedeu. Una de la imatge de l'Ajuntament de Cardedeu, també amb un votant que ha volgut expressar que avui era un dia important. La segona és una imatge que no recordo exactament què és, ja em disculpareu. Del sobre, exacte, una persona votant. I la tercera és el tió de que acabem de passar la Fira de Cardedeu i el tió també ben acompanyadet de marques grogues. Lluís, estem a punt d'acabar el que és aquesta ronda pel que fa a les xarxes. Jo vull posar una pregunta també a baix al plató per comentar. Què us sembla el fet que el PP és el que ha tret el pit per implementar el 155 i el que n'està traient rèdit és el seu companyerito de aventures, els de Ciutadans, perquè sembla que aquí parlem de la pujada de Ciutadans, però la descalabrada del PP, què ens sembla? Doncs jo agafo aquesta bola que em llences i faig així raquetazo i els hi passo aquí als nostres companys, que per això tenim aquests tertulians que en saben d'economia, de lleis, de política. Xela, moltes gràcies, m'ha encantat tenir-te. Et diré una cosa. Digues. Puigdemont, els seus tuits, bé, ara, un community manager pel senyor president Trump, no vindria malament, que aquest sí que se li'n va, eh? Bastant se li'n va, però també és part de la gràcia, no? Així es veiem les persones que són més impulsives realment què estan pensant, no? Traiem una mica el filtre i veiem la realitat, hiperaugmentada, segurament. Doncs, Xela, moltes gràcies. Ara parlem de LinkedIn i de la pregunta sobre el PIB, el PP i com Ciutadans està traient rèdit. D'acord, molt bé. Voleu contestar a la Xela? Vull dir, LinkedIn, sí, el comportament de la gent varia segons la xarxa a la qual es belluguen, i el LinkedIn, que és una xarxa, com diu la Xela, d'àmbit professional, està bastant mal vist que et manifestis políticament, sobretot si et manifestes com a independentista. I això és un matís important, perquè jo he vist gent dels meus contactes que no me'n retreu. Jo a LinkedIn intento no intervenir en temes polítics de manera directa, perquè sé que això passa,
però gent a la que jo segueixo, amb la que jo tinc contacte, que sí que es manifesta políticament amb tendència independentista, li tiren la cavalleria per sobre, quan altra gent amb la que jo també em relaciono i manifesta la seva tendència espanyolista, no necessàriament relacionada amb Catalunya, sinó amb altres àmbits, ho fa, tots són flors i violes. Vull dir que hi ha una certa... Jo crec que hi ha una discriminació flagrant. Bé, jo penso... I sobre... Jo us demanaria ser concisos perquè ens queda... no gaire temps de programa i encara ens queda entrar en un bloc. De l'altra pregunta que ens ha fet la Xela... El tema del PP, sí. Que perquè està bé, al final el Rajoy deia que els havien de votar ells perquè havien sigut els que havien implementat el 155, doncs té, aquí tens la resposta. I a més crec que l'Albiol s'ha fotut una patacada a Badalona inclòs, vull dir que crec que al final la Inés Arrimadas ha sabut copsar dins del mateix públic, jo crec, un missatge molt més agradable, més explicació a nivell de programes, que no el crec, cuidado, perquè això que van dient que són federalistes i no sé què, però com a mínim semblava que feia una mica de propostes cap a la gent d'aquí, també, perquè hi ha molta gent que pot pensar, soc constitucionalista, però també soc català. Cuidado aquí amb el tema de... I jo he sentit a la Inés Arrimadas dir, demanarem un pacte econòmic, no? Per exemple, un pacte fiscal, no com el que voldrien, òbviament, un pacte foral, com el que es pretendia aquí, però sí fer una sèrie de propostes que jo crec que la gent també ha dit, home, d'acord, o sigui, defenseu el mateix a nivell constitucional, però Ciutadans miri una mica més cap aquí. Cosa que, insisteixo, no m'ho crec. El tema del federalisme, quan tinguem eleccions generals, ja veurem com canviarà, perquè aniran a guanyar a l'electorat de tota Espanya i canviaran el discurs. Agafo els arguments, si em permeteu, els guardo a la butxaca, perquè quan torni l'Abdem nosaltres, d'aquí una estona, veurem els últims resultats i parlarem de futur, de pactes, però volia portar-vos un tema que hem anat repetint sense voler al llarg de la nit, i és el vot de fora, perquè del vot presencial no només viuen les eleccions de Catalunya. I sembla mentida, però exercir aquest dret des de fora té un piló de requisits i a vegades sembla que un estigui visquent una meravellosa gimcana. Per poder votar, els catalans que viuen a l'estranger han de passar per un llarg periple. Han de sol·licitar el seu vot, l'anomenat voto rogado, en un procés burocràtic gens senzill. Un cop reclamat el vot, però, falta que les paperetes arribin a les bústies a temps. La Montse fa un any que viu a Xangai i ha sigut de les poques catalanes que ha pogut votar. Parlant amb catalans, amb amics de catalans, tots doncs, de moment no han rebut cap papereta, i llavors doncs, veiem que hem sigut, jo i la meva parella, doncs, que hem tingut molta sort. En Jordi viu a la Xina des de fa 10 anys i aquesta és l'única vegada que ha pogut votar. En culpabilitza les traves administratives. Per mi, el vot em diuen que és un dret. Si és un dret, que el vot sigui rogado ja és un error. Però no només això, sinó que rogar-lo és complicat i una vegada aconsegueixes rogar-lo, el procés és absolutament prehistòric. Hem de venir aquí, hem de fer una instància, hem d'enviar un fax. Quan envies el fax depenem de Correus d'Espanya, depenem de Correus Internacionals i de Correus de Xina que ho entreguin a temps. I si ho entreguen a temps, hem de venir aquí amb uns horaris determinats per votar. És absolutament terrible. Votar no és un dret, és molt complicat i quasi un miracle pel que estem a l'estranger. Dels 105 catalans que han sol·licitat el vot a Xangai, finalment només 39 persones han acabat votant. Ha estat en Francesc qui ha preguntat diverses vegades perquè tenia el dubte. Acabem de veure el cas d'una persona que porta 10 anys vivint a Xangai i és el primer cop que aconsegueix complir aquesta mena de gimcana d'humor amarillo fins a poder accedir al seu dret, que és el vot. Jo he estat expatriat. Llavors, qui millor que tu per explicar-nos la teva vivència i després els dubtes que tenies i que puguem tenir, els anem comentant. Sí, hi ha dos mecanismes per votar des de l'estranger. Un, si estàs empadronat a Catalunya o a Espanya, i les raons normalment per les que estàs empadronat a Catalunya o a Espanya és perquè el teu contracte laboral és de l'empresa que t'ha enviat. És a dir, si tu treballes per, jo què sé, Grífols, i ets de Parets, i t'envien a treballar a Brussel·les, i no et canvien el contracte laboral, ni vols canviar-lo perquè tu vols pagar els impostos i la teva pensió per quan et jubilis a Espanya, què passa? Que llavors el teu mecanisme de vot és el vot per correu, perquè tu estàs com desplaçat respecte al teu punt de votació ordinari. La gent que està a Xangai i s'ha anat a treballar per una empresa
d'un altre país i no té relació laboral ni està empadronat aquí, el mecanisme que té per votar és registrar-se en l'ambaixada o en el seu consulat. I llavors, que llavors són els responsables de facilitar-li la documentació i el seu vot. I la gincana, com tu dius, és diferent. O sigui, quan tu tens que votar, com era el meu cas, diguem que jo tenia vinculació empadronat a Cardedeu, llavors el mecanisme és o venia a votar, agafava l'avió i venia i votava, o votava per correu. I l'altre és més difícil. O sigui, l'altre, la documentació la distribueix l'Estat i llavors hi ha gent que s'inscriu en el seu consulat quan venen les eleccions. Llavors perden el dret de vot perquè cal un termini previ, perquè es tanca el cens, que són 3 mesos abans. O sigui, el cens electoral es tanca 3 mesos abans. Però hi ha molt poca gent... La traçabilitat, que dèiem, de... Què passa amb aquest vot? On va parar, no? Però, per exemple, aquestes eleccions s'ha tancat el cens abans que es convoquessin. S'ha convocat a 50 dies i el cens es va tancar a 90 dies. Per tant, la gent no sabia que hi haurien eleccions el 21D i hi ha gent que no s'ha inscrit en el seu consulat i ha perdut el dret de vot perquè no ho havia fet en previsió de. Per tant, hi ha circumstàncies que et poden condicionar perquè tu et quedes fora, per entendre'ns. Et compro l'argument en un cas... No, no és un argument, és la llei. Com funciona en un cas normal? Vull dir, però si tu saps que hi haurà eleccions, es convoquen dins dels terminis normals, et donaria temps en el teu consulat. Vull dir que també hem viscut un cas molt excepcional d'un cens tancat molt abans i que tu et quedis... Això ho va treballar molt la Generalitat de Catalunya per el tema del 1 d'octubre i tenien tradicionalment uns, crec que era de l'ordre de 100.000 catalans registrats a l'estranger i per una política d'incentivació molt forta que la gent es registrés amb previsió i amb temps, gairebé s'ha pujat a 250.000. 250.000 són moltíssims vots. Sí, sí. Per tant, i la gent que ens anem a fora, a l'estranger, a tornar-nos més patriotes, entre cometes. És a dir, ens manca la terra, per entendre'ns. I, per tant, hi ha una certa... Hi ha casals catalans que s'han organitzat per tot el món, que és una altra política des de la Generalitat, s'ha incentivat molt, des de les famoses ambaixades, el diplocat, etcètera, s'ha promogut que els catalans s'organitzessin, els que vivien a l'estranger, i que mantinguessin la seva vinculació i que tinguessin l'actitud de votar. Jo el que preguntava abans, quan parlàvem sobretot del tema del recompte aquí, i que deia, és impossible, és que no trobo la manera, deia, quan tu votes, sigui per correu o sigui, qui custodia aquest vot? Per correu, si tu votes el vot i el correu, tu... El procediment és que per correus, o sigui, tu envies el teu vot per correu com si estiguessis a Espanya. O sigui, si tu estiguessis a Madrid i tu entra per feina i haguessis de votar a Cardedeu... I qui ho rep? O sigui, el transmissor és correus. I, per tant, hi ha un procediment especial de custòdia. I l'altre és que s'estableixen els mecanismes... El tema és com t'arriba a tu la documentació, que és diferent. Sí, sí, sí. Les dificultats per votar. I són les ambaixades. És en quin temps es compta per enviar la documentació a l'ambaixada i en quant de temps... Quina és la dificultat? Si tu vius a Xile, que és un país que té milers de quilòmetres de distància, i tu vius al sud de Xile i t'has de fer 3.000 quilòmetres perquè el teu consulat més proper està a 3.000 quilòmetres, les dificultats per votar són òbvies. Aquest matí, sense anar més lluny, com que he hagut de quedar-me per al tema dels nens, he pogut fer una cosa que no faig mai, que és anar al mercat de Cardedeu. La senyora de fruiteria m'explicava que la seva filla viu a 2 hores de Xangai i que no ha anat a votar precisament perquè, clar, era perdre tot el dia. Efectivament. Són 2 hores d'anar... És un tema d'actitud personal. O sigui, hi ha gent que viu a 1 hora i mitja o 2 hores en avió, fins al sud de Xile, i tens que agafar un avió per dir, bueno, ja que agafo l'avió, me'n vaig a votar a Catalunya. Que la gent aprofita i aprofita a veure els familiars, i que és el Nadal, claríssimament, els estrangers, hi ha molt estranger que viu a fora, que ha aprofitat que venia pel Nadal i que li agafen les festes de Nadal per venir a votar. Però el que és molt obvi és que no se soluciona perquè no se vol, perquè el que li sorprèn a molta gent, a vegades quan l'explico, l'Albert, com a bon tecnòleg, i tu segur també ho coneixeràs, l'empresa líder mundial de vot electrònic que fa les eleccions dels Estats Units, les del Congo, és catalana. Es diu Saitel. No, la conec. Per què no s'implementa això? T'ho explico. Hi ha hagut claríssimament un hackeig
per part de països estrangers, per Rússia, per exemple, en el cas del referèndum anglès, ja s'ha certificat que s'han hackejat, diguem, i a les xarxes socials s'han enviat notícies falses i que tot el que era els països que havien implementat el vot electrònic perquè poguessin votar des de l'estranger o des de qualsevol altre punt els mecanismes, no hi ha prou garanties de protegir qualsevol sistema tecnològic perquè no pugui ser hackejat i garantir als estats que això no altera el resultat. Llavors, per garantir el procés electoral, s'ha parat, però ho ha parat França. França tenia implementat... De fake news. Tu no poses... Són dues coses diferents, la informació i el sistema de vot electrònic. A França, a les darreres eleccions per les presidencials, ni França com a estat, que no era capaç de garantir la ciberseguretat del seu sistema, i no l'ha implementat, perquè tenien por que els russos li hackegessin el sistema i poguessin intervenir en el resultat. Ja no els russos, jo ara em tiraré l'Albert a sobre, però jo me'n refio més d'un vot que el conta un senyor que li compro el peix i que després hi ha apoderats de tots els partits que veuen el recompte i envien papers que d'una maquinota, que jo pret un botó i no sé què n'ha sortit a l'inici. A distància, tu te n'enfies del cònsol de no sé on. El mateix, una màquina, al final una màquina, és un ordinador, tu pretes un botó i diu, ja has votat, no en tens ni idea. M'accepteu que us convidi un dia. Si voleu, un dia podríem parlar de noves tecnologies i realment com països s'atreveixen a utilitzar noves tecnologies pel vot. Jo penso també que facilitar el vot a l'estranger seria molt important, però sembla que fem l'última ullada als escrutinis i puguem parlar d'una miqueta de futur amb el poquet temps que ens queda de programa. Molt bé. Sí, no? Convidem l'Adde a que vingui amb nosaltres en qualsevol moment. Jo us anava a dir, pel que teníem vist a l'últim escrutini, Ciutadans estava com a partit polític amb més escons. Us vaig mirant el mòbil, segueixen les coses igual? Sí, sí. Té 36 escons amb un 84% escrutat. Ens plantegem. Abans ho deia, parlàvem molt bé amb el Francesc, Inés Arrimadas porta tres elements importants en el seu programa. Parla de temes que no són competències catalanes, com el corredor mediterrani, són competències espanyoles. I després porta dues coses, que és reformar la Constitució, per una banda, i parlar del model territorial. Separa molt clarament les dues coses. Creieu possible que amb els escons que tenim ara comptats, Arrimadas sigui presidenta i pugui portar a terme el seu programa polític? És que no sumen. En aquest moment, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP sumen 70 escons, que és més de la majoria absoluta. I la pregunta és qui serà el president en el cas que sumin. Fixa't que ara mateix amb la CUP abstenint-se, dels que guanyés entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que sembla que ara mateix Junts per Catalunya, entenc que la llista més votada seria qui tindria el president, però clar, qui faràs? Puigdemont a l'exili, a l'exili o a l'estranger, dieu-li com vulgueu. Jordi Sánchez a la presó, hi ficaràs el Turull. I hi ha una altra dada que és molt bona, que és tens la CUP i el PP, que haurien de fer un grup mixte. Allò seria un festival espectacular. Jo crec que és la dada més curiosa de tot el que queda, no? Mirem, connectem amb la Xela a veure si algun internauta de xarxes està percatat també d'aquest bon detall d'un grup mixte entre la CUP i el PP, que seria un festival per les televisions, els diaris i tothom. Xela, podem fer un últim retrat, una última foto de com estan les xarxes? Podria dir que està molt capitanejada per tota l'activitat que està passant ara. Sabeu que en aquests moments l'ANC està ja començant a donar alguns resultats de l'escrutini paral·lel que estan portant a terme. Per tant, a nivell de Cardedeu no tenim gaires novetats. Jo sí que abans de marxar, perquè aquesta ja és la meva darrera connexió, us vull donar les gràcies
a tots els que ens heu seguit, a tots els que mireu a Ràdio Televisió de Cardedeu i a tots els tertulians que esteu a baix. Jo sí que vull posar una cosa parlant de les noves tecnologies. Sí que encara queda bastant camí per fer, per encriptar i per fer vot segur, però a veure, s'estan comprant bitcoins, s'estan fent transaccions importantíssimes, estem fent la declaració de renda per internet, per què no podem arribar a fer un vot? I la pregunta del milió és, quin sentit té avui en dia la jornada de reflexió? Lluís, tu com ho veus això? Doncs, Xela, el primer de tot, moltes gràcies per haver estat atenta a les xarxes, deus haver deixat el dit mòbil amunt, mòbil amunt. Bueno. I ha estat un plaer treballar aquesta nit electoral amb tu i amb tot l'equip de redacció que tens pel voltant, que se'ls escolta gràcies. A vegades i estan amagats. Un gran equip, que sapigueu que aquí darrere tenim a molta gent per fer aquest programa amb tantes connexions i amb una qualitat altíssima. Penseu que Ràdio Televisió de Cardedeu no té diner públic, no està finançada, és una televisió que està feta bàsicament per voluntaris i persones que tenen passió per la comunicació audiovisual. Per tant, és un mèrit espectacular que avui puguem estar tots aquí amb els mitjans tècnics i amb l'equip humà tan immens que tenim a Ràdio Televisió Cardedeu. Moltes gràcies a tot l'equip de redacció. Moltes gràcies, Xela, i bon Nadal. I tornem aquí a plató. Ràpidament, estic d'acord amb la Xela. La jornada de reflexió serveix per tenir callats els polítics, però les xarxes bullen i si un no vol descansar, si no es desconnecta i apaga el mòbil, no serveix de res. Abde, com tenim el recompte? Com va l'escrutini? Fes-me una foto final, foto finish. Foto finish. Estem ja gairebé al 90% de l'escrutini. S'embalen. Estem a menys 6 minuts que arribin les 11. Vull dir, igual, si van una miqueta ràpid, arribem al 100% a les 11 de la nit. Però bueno, anem a l'important. No sé si m'han preparat el gràfic, si no, ho diem a veure com hem fet. Dades. Mira, me l'han preparat, veus? És que tenim un equip aquí, que no vegis. Parlem ja de participació gairebé final, ja de números finals. Gairebé 82% de participació en aquestes eleccions 2017. 2015, 74,95, dades oficials. Veiem un augment, encara sent jornada laboral, com hem parlat abans, nens, que hem dit, escoles, etcètera, etcètera. Escrutini del 90%. Tenim amb 36 escons a Ciutadans, amb gairebé el milió de vots. Li falten 6.000 vots per arribar a aquest milió. Junts per Catalunya, 34 escons. Esquerra Republicana, 32. Partit Socialista Català, 17. Catalunya en Comú Podem, perdoneu. Catalunya en Comú Podem amb 8 escons, la CUP amb 4, PP amb 4 i la resta amb 0. La resta, bueno, PACMA, bueno, etcètera, etcètera. Si et sembla, parlem també de les principals ciutats, com són sí, Girona, un... Tarragona, un Lleida, etcètera, etcètera. Si et sembla, comencem amb Girona, que és la primera que trobem. En aquesta, la major força ha sigut de Junts per Catalunya. El seu nivell de participació ha sigut del 81%, vull dir, també molt elevat. La segona, Esquerra Republicana, tercera força amb 4 escons que han anat, en general, a Ciutadans, i amb un Partit Socialista Català i un amb CUP, ningú de Comú i ningú de PP. Anem a parlar sobre Lleida, que tenim que a Lleida han guanyat, si no m'he equivocat, Junts per Catalunya amb 6 escons, la segona, Esquerra Republicana amb 5, Ciutadans amb 3, Partit Socialista Català amb 1 i la resta 0. Ni CUP, ni Podemos, ni Partit Popular. La participació d'un 80%. Com anem veient, més o menys la participació ronda això, el 80-81%, més o menys. I amb 5 cèntims que anem pelats de temps, Tarragona? Tarragona, t'ho dic ràpid. Ha guanyat Ciutadans amb 5, Esquerra Republicana amb 5 també, Junts per Catalunya 4, Partit Socialista Català 2 i 1 en Comú Podem. I si em deixes donar una dada superràpida... Ràpid. A Granollers, la capital del Vallès Oriental, també ha guanyat Ciutadans. Molt bé, moltes gràcies, Abde. Bon Nadal. Moltes gràcies per la feina, per tota la informació que ens has portat. Has estat al peu del canó. I nosaltres girem ràpid. Tenim el temps, se'ns ha menjat el tren. Teniu 30 segons per donar-nos un titular, el que vulgueu, el que us surti, amb el cor, ja sigui de futur o de sensació. Home. Sembla que el resultat de la nit és que s'ha renovat una majoria absoluta de l'independentisme. Amb escons. Amb escons, que no amb vots. Estava escumant. Que no amb vots.
I és la paradoxa que ja es va donar a les anteriors eleccions. Hi ha una doble legitimitat. Ja pot ser que amb vots s'ha donat un resultat, però per efecte del sistema electoral que ens hem deixat de comentar, dona un resultat en escons diferent. Un altre comentari. Però ha de ser molt ràpid perquè ens mengem el temps de la resta de persones. Això apuntaria cap a una presidència de Puigdemont amb Junts pel Sí i tenim un president a Brussel·les que està per veure si ve o no ve. Aquest ha de ser el titular, Albert, perquè si no arribarem al final del programa. Com que estem adreçant-nos a espectadors de Cardedeu, parlo de resultats de Cardedeu. Junts per si va treure 5.100 vots a les eleccions anteriors. En aquest moment, Esquerra i Junts per Catalunya i la CUP sumen més de gairebé 7.000. Esquerra i Junts per Catalunya han agafat vot de la CUP i han agafat també vot del PSC. El PSC hauria... Cardedeu. Cardedeu, vostè. Benjamí, el teu temps. T'agafo la idea del titular, i és un agafat que venen corbes, que tenim 4 anys divertits amb el camp polític. I Francesc? Jo crec que seguim igual de bloquejats. Crec que hi ha hagut un guanyador que les enquestes no anaven, que és el Puigdemont o el seu partit, bàsicament. I dels perdedors que abans ha comentat l'Artur, jo afegiria el PSC, també. Crec que l'Iceta es veia president i s'ha quedat molt lluny del que podia pensar. L'altra guanyadora també seria la Inés Arrimadas. Només rectificar el del PSC. A Cardedeu hi ha 300 vots més pel Partit Socialista que en les eleccions anteriors. Per tant, aquests vots, en tot cas... L'estava mirant, perdó, sí, sí. Han sortit... Jo, si sembla bé, el plató el tenim muntat i ens podem quedar aquí nosaltres fent una mica de xerrada. Sí que us dono les gràcies, Francesc, Artur, Benjamí i Albert. Ha estat un plaer estar amb vosaltres, les vostres opinions. Hem estat objectius, ens hem deixat anar una mica pel cor i per l'estómac. I ara el que ens queda és viure la nova realitat que ens toca. Nosaltres us acomiadem. Els resultats són els que ens ha portat l'APDE. Si hi ha una data que pot parar una mica tota aquesta voràgina, és el Nadal. Estic segur que viurem ara 3-4 dies sense notícies, amb la família, menjant i gaudint. Nosaltres us deixem ara amb La Xarxa, amb la Mònica Hernández, un programa especial on seguirem parlant amb els seus tertulians sobre quin futur ens espera a Catalunya, com es juntaran les forces polítiques i què es pot preveure? Què ens passarà? Mantindrem el 155? Tot això amb la Mònica Hernández, ara a La Xarxa. Bona nit i bon Nadal.